Donar-vos doncs la benvinguda a aquesta quarta i darrera sessió de la primera jornada de comunicació política i social que organitza la Facultat de Comunicació de la Blanquerna junt amb l'Associació Catalana de Comunicació i Estratègia Política i el Comissionat de Participació Ciutadana de l'Ajuntament de Barcelona. Aquesta quarta sessió, com veieu, doncs, són uns quants ponents que ens acompanyen i és per això que hem cregut oportú fer-ho més en format diàleg. En format diàleg, guardant temps, òbviament, perquè vostès puguin interpel·lar o preguntar de la manera que creguin oportú al final. Format diàleg que vol dir que anirem fent bàsicament tres blocs, que no són més que una excusa perquè els ponents doncs, vagin parlant de diversos temes, inclús es puguin interpel·lar entre ells. Recordar el hashtag de la jornada, que és coixinetjornadacompol, per si voleu anar comentant per Twitter com hem fet durant tot el dia la jornada o si voleu veure efectivament els comentaris que hi ha hagut durant tot el dia. Els ponents, si us sembla, doncs els presentaré en bloc d'entrada i així ja estan presentats i ens permetrà fer el diàleg de manera més àgil posteriorment. Ens acompanya la Montserrat Nebrera, exdiputada i professora de Dret Constitucional de la Universitat Internacional de Catalunya. Faré versió breu dels currículums, si els sembla bé, si no podríem estar a mitja sessió fent currículums. Són coneguts per tots, però una breu presentació doncs, no està de més. En Francesc Marc Álvaro, escriptor, columnista de La Vanguardia i professor del Màster Universitari de Comunicació Política i Social de la Facultat de Comunicació Blanquerna. L'Albert Sáez, director adjunt del periòdico i professor del màster universitari en Comunicació Política i Social de la Facultat de Comunicació Blanquerna. I Antoni Aire, periodista i també professor del màster universitari que acull aquesta jornada de comunicació i política. Sense més, doncs, entraríem en aquest primer bloc. Insisteixo que els blocs són excuses, és una excusa per dinamitzar diàleg. Demanaríem una intervenció breu, doncs, com a molt 5 minuts per part dels ponents perquè després hi hagi inclús un temps a cada bloc perquè us pugueu interpel·lar i al final doncs, quedarà una estona perquè el públic pugui preguntar com dèiem. El primer bloc havíem parlat de dir què és la desafecció. No? Estem en una sessió que es titula Ciutadania i desafecció política. Sempre apareix aquest terme quan parlem de crisi de la política, desafecció. No és precisament un terme massa comunicatiu o comprensible pel gruix de la població. Doncs què és la desafecció? De què parlem quan parlem de desafecció? És distància entre ciutadans i política? És desconfiança? És crisi de la política? És sinònim a tot això? Són problemes de comunicació el que defineix o explica la desafecció? Parlem de terminologia, parlem de contingut, en general, de què parlem quan parlem de desafecció. Evidentment estem en una jornada i en un màster de comunicació política. Per tant, el vessant comunicatiu en tots els blocs és inherent. Evidentment jo l'entraré, el reiteraré, però és inherent. També la comunicació relacionada amb la desafecció en aquest cas. L'ordre, si us sembla, és igual. En tot cas, fem l'ordre pel qual hem presentat, si us sembla bé. Per tant, començaria la senyora Nebrera. Doncs moltes gràcies, Carles. Gràcies a la gent, al públic assistent, als companys i l'invitació que m'ha fet aquesta universitat i aquesta jornada, que crec important des del punt de vista que afecta directament a la ciutadania, però també a les diverses disciplines dels que ens apleguem a la taula. I en el meu cas, com a jurista, perquè estic veient de mica en mica esmicolar-se aquell que era el panorama teòric clàssic dels drets i les llibertats, allò que anomenaven els drets civils, per efecte de certes dinàmiques establertes als mitjans de comunicació, i una d'elles té a veure amb això que és el tema que tracteu en aquesta, o que tractem en aquesta taula rodona. Jo, per començar, crec que podríem dir que desafecció des del punt de vista terminològic és un estadi intermig però tirant a negatiu en una seqüència que va des de la veneració per la política, veneració per les institucions i per les persones que s'hi dediquen i l'odi.
i l'odi. L'odi, l'animadversió, el combat, per tant, de les persones que s'hi dediquen i fins i tot de les institucions que representen. Això des del punt de vista terminològic, però també des del punt de vista del contingut. Coneixem països amb un grau d'institucionalització molt gran que tenen per les seves institucions i per les persones que hi formen part una veneració tal que mai són objecte de crítica en tant que representants d'aquestes institucions. En el nostre cas, el grau d'institucionalització que tenen a la política, jo crec que a Catalunya, però en general també en el conjunt de l'Estat, la identificació entre la persona que fa política i la seva institució ha acabat per distanciar les persones que tradicionalment no han estat tampoc excessivament proclius a ocupar-se d'allò que anomenem la cosa pública, a iniciar aquesta distància i acabar per criticar la institució i la persona que se n'ocupa amb la mateixa intensitat. En el moment originari d'aquesta veneració en alguns països, nosaltres podríem dir que teníem un mínim compromís. El mínim compromís és votar. I en alguna instància, per algun tipus de grup de pressió, lobby, associació, controlar què és el que es fa per part dels representants i les persones que aquests escolleixen per les distintes tasques de governança. A partir d'un moment determinat, aquesta única, diguem, funció de control, d'elecció i control del governant, esdevé inútil des del punt de vista del que s'anomenaria la correcció en aquesta governança i passem directament del no fer més que aquestes coses al no fer res més que la crítica d'aquestes institucions. La desafecció, per tant, seria distància des del punt de vista dels governants perquè no hem fet altra cosa més que votar-los i, en algun cas molt esporàdic, controlar la seva actuació, distància, com a etapa intermitja cap a una situació que s'està, jo crec que fent palesa de manera cada cop més evident en el nostre panorama polític, passar directament a l'animadversió i en alguns casos al combat. L'escratxe, aquesta paraula tan famosa, seria la manifestació fàctica més evident. És, per tant, una paraula amb un contingut en el qual, i probablement després en podríem parlar, la relació entre la política i la imatge que projecta a través dels mitjans de comunicació són tot i una, no? Aquesta simbiosi entre què es fa i allò del que es fa en política que surt en els mitjans de comunicació. Per començar, jo crec que aquesta seria la idea. Perfecte, Montse, marques els temps correctes que hem acordat perquè tot sigui àgil i puguem fer els tres blocs. Intervenció del públic, Francesc Marc. Bona tarda. Moltes gràcies també per convidar-me i gràcies a tots els que sou aquí. Jo crec que el concepte de desafecció és ambigu perquè sovint es fa servir desafecció política, desafecció democràtica i a vegades costa definir respecte a què la gent o el ciutadà sent desafecció. Jo em pregunto, cap a la política en general, cap a una forma determinada de política que ara fem, cap a la democràcia, cap a aquesta forma concreta de democràcia? La meva resposta és que està tot barrejat, és a dir, que va per dies, va per barris, va per moments, hi ha desafecció cap al sistema en concret representatiu de la democràcia liberal o hi ha moments en què és cap a la política com una manera d'organitzar la societat i això donaria lloc a l'antipolítica, és a dir, tot va junt. Però per fer un resum i fer una imatge, em sembla que la desafecció acaba projectant la idea de que la política democràtica, tal com l'exercim en les democràcies més o menys perfectibles i homologades, també depèn del dia, més o menys homologades i més o menys perfectibles, és una clau rovellada. I aleshores aquesta clau rovellada genera un tipus de dialèctica social en aquests moments, no només aquí, sinó arreu d'Europa, sobre aquells que són partidaris d'agafar la clau i llançar-la i sobre aquells que som partidaris de treure el rovell a la clau, afinar-la i potser canviar de pany, però no canviar de clau. Jo crec que és el gran debat que també podríem dir en termes més tècnics entre reformistes
i apocalíptic, si se'm permet, no? Jo sí, per saber cadascú des d'on dispara, jo em reclamo reformista, estic descontent amb la política que fem, estic descontent amb la política democràtica que fem, però la meva solució és una reforma, no és, diguem, un recanvi absolut i total de tot, no? A partir d'aquí, per contestar també molt sintèticament les causes d'això, d'aquesta desafecció, són moltes, no? Jo n'he anunciat 7 de causes possibles, que només les apunto. Des del punt de vista del ciutadà, la desafecció prové, per una banda, del sentiment de fatalisme. El fatalisme és molt important en el concepte actual, no? El fatalisme, perquè és la idea de que no podem canviar les coses. Jo crec que això sí que s'ha instaurat en bona part de les democràcies occidentals. El fatalisme per part del ciutadà de que faci el que faci no podrà canviar les polítiques. Després, l'ansietat de la demanda. Això és un tema llarg que només l'apunto. Els temps de la política. Jo crec que per part de la ciutadania hi ha una ansietat en la resposta a partir de la demanda. Pensem que la política té uns temps que són els temps del mercat o del comerç, i no és exacte. I en tercer lloc, sobre si fem als ciutadans les preguntes correctes a la política, o si demanem a la política allò que la política pot donar. Tinc la intuïció que moltes vegades demanem a la política una resposta que la política no pot donar, que s'ubica en el terreny de la moral o de la religió o de la tècnica, però no exactament de la política. I des del cantó dels que exerceixen la política, els polítics, els governants, etc., crec que hi ha 4, podríem dir, patologies molt clares. En primer lloc, la incompetència. Definiria la incompetència com no fer bé allò per a què hom ha estat destinat. I en aquest sentit sempre m'agrada dir que la primera corrupció de la política és la incompetència, que és més gran i més greu que la corrupció clàssica, no? En segon lloc, la corrupció típica, és a dir, el confondre l'espai públic i el privat. En tercer lloc, el menyspreu a la veritat. Sí, jo crec que és evident que un problema que tenen els polítics en democràcia és quan menyspreen la veritat d'una manera molt rotunda, i tenim tots exemples al cap. I en quart lloc i últim, la manca de compromís, és a dir, no acceptar el contracte amb el ciutadà o amb l'elector o trencar-lo o vulnerar-lo. Perfecte, gràcies. Doncs, he respost alguna cosa que no tocava, sí. M'ha semblat. Bueno, has saltat el segon bloc, però no hi ha cap problema. Podràs doncs, ampliar-lo després. Doncs, ho lamento, perquè no. Està convençut que estava en la pregunta 1. És igual. Albert. Bé, jo seré encara una mica més anàrquic que el Francesc Marc, però... He estat incompetent, No anàrquic. No. Tot el contrari. A veure... Jo em sembla que no diré coses molt diferents a les que ja s'han dit, sobretot a les que ha dit el Francesc Marc, però bueno, cadascú les diem de la nostra manera. No? Jo crec que un dels problemes, dividiré la meva anàlisi en... Crec que hi ha un fenomen global, un fenomen que afecta totes les democràcies representatives i especialment a les europees, i un altre de local, entenent per local peninsular. Jo crec que hi ha un procés, a mi el de la desafecció no m'agrada perquè la dictadura deia que els que no simpatitzaven amb ella eren desafectes, i aleshores és un terme que els d'una certa edat ens provoca una mica d'urticària. Jo crec que hi ha un procés paulatí, un procés gradual, de desconnexió entre els ciutadans i la classe política i de desconnexió entre els representats i els seus representants polítics institucionals. Molt, molt al principi de la democràcia, la primera formulació d'aquesta desconnexió li vam dir desencís. Ara he reclamat a l'Àlvaro, que és més cinèfil que jo, una pel·lícula que es deia El desencanto, que precisament intentava ja dir les primeres símptomes de desafecció o de desconnexió. O per exemple, hi ha un llibre terrible del Gregorio Morán sobre la transició espanyola on explica totes les traïcions que es van cometre en aquell moment i que ja va provocar una primera escletxa. Jo crec que vam passar del desencís
en l'àmbit local, a l'abstenció, és a dir, a deixar els polítics sols. El gran tema fa 6 o 7 anys era l'abstenció, era el passotisme dels ciutadans per participar en la política. I de l'abstenció hem passat al trencament, no? A la dissidència. I com deia la Montserrat, doncs fins i tot a una dissidència que ratlla la violència, que és l'escarni o l'escratxe. Per tant, és un procés que s'ha accelerat. I com deia, jo crec que té alguns elements globals. Crec que en aquesta desconnexió alguna cosa hi té a veure com han actuat els polítics. I crec que moltes vegades fan poca autocrítica. Jo també sóc reformista com l'Àlvaro, però crec que fan poca autocrítica. Per exemple, crec que els polítics haurien de reconèixer que en alguns moments han tractat els ciutadans amb molt poc de respecte. I per tant, quan tu tractes algú amb poc respecte, és normal que et deixi de respectar. Si tu no ets professor i no respectes els teus alumnes no et respecten a tu. Doncs si tu ets representant polític i no respectes els ciutadans, i si em permeteu l'expressió, que ningú la posi en un tuit, sisplau, ens han tractat una mica com imbècils. I quan la gent se sent tractada com imbècil, doncs al final s'enfada. I per tant, crec que bona part d'aquesta desconnexió prové de la demagògia i prové d'algunes idees que han aparegut del món de la comunicació i de la comunicació política, com és la idea de la campanya permanent, que és una forma sofisticada, si voleu, de demagògia. El mal és que la demagògia alimenta la cara B de la demagògia, és el populisme, que encara és pitjor que la demagògia. I ara estem bastant instal·lats en el populisme. En l'àmbit local, en l'àmbit més peninsular, crec que hi ha un trencament generacional. Jo que em trobo al mig, que tenia ús de raó, però no vaig ser de la generació que va fer la transició, però l'he viscut i l'he analitzat. Crec que la transició va construir tota una sèrie de sobreentesos que han esdevingut malentesos en les relacions entre la classe política i la ciutadania. I que ara el que està passant és que hi ha unes noves generacions que no se senten compromeses amb els sobreentesos de la transició. I que, per tant, que no estan disposades a acceptar que un senyor agafi sobres d'algú que contracta obra pública, o que no estan disposades a acceptar que a un banquer se l'indulti, si no es donen algunes raons mínimament racionals per fer-ho. Per tant, em sembla que aquí, i a la vegada, aquest trencament generacional, i amb això acabo, té una segona derivada, que és que apareixen, reapareixen miratges que ja donàvem per superats. La democràcia directa, hi ha una revifalla dels moviments antisistema, però que te la trobes en llocs poc sospitosos, perquè com que estem en el regne del populisme, jo m'he trobat en una tertúlia de televisió amb un membre d'un consell d'administració d'un banc criticant obertament els bancs, sense cap pudor, com si ell no votés les decisions que es prenen. Perquè ara hem passat en una fase de populisme extrem i tothom vol estar al capdavant de la revolució, d'una revolució que no sap exactament on anem. Amb un intent, jo crec que desesperat, de recuperar la connexió. Però una vegada més ens tornen a intentar tractar com a imbècils. No hi ha res més patètic que algú desprestigiat intentant reconnectar-se amb els que ja no hi confien, amb els que ja no creuen en ell. I crec que aquest és una mica el moment en què estem. Moltes gràcies. Després de la intervenció del Toni Aira, recordeu, obrirem doncs un torn per si us voleu interpel·lar, si us ha quedat alguna cosa que ha dit l'un o l'altre. Toni? Molt bé, Carles. Doncs moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies
a tu per la moderació, als companys de taula per la companyia i pel mestratge més d'un cas. Moltes gràcies a tots vosaltres i a Blanquerna, al màster, en aquest cas personificat amb el seu director, que és el Marçal Cintes, i l'Alfons Medina, els seus directors, i a l'Agustí d'Oribé, de l'ACSIEP. Es dona la circumstància de que jo sóc el predecessor, per dir-ho així, de l'Agustí d'Oribé, qui ho havia de dir, no? És a dir, un home amb l'experiència d'ell, i Servidor va tenir el goig de poder fundar això que se'n diu, que se'n deia l'ACSIEP, i ara és l'ACSIEP, no? I trobo que és una criatura que, com vam projectar fa uns anys, té una llarga vida, perquè té molt de sentit. I jo crec que actes com aquests ho posen en relleu, igual com posen el relleu que té el sentit d'aquest màster de comunicació política, on aquí també hi ha alumnes als quals els agraeixo, que a més d'haver-me suportat durant les sessions, doncs a més s'animin i ho facin en actes com aquest d'avui, i a tots vosaltres, no? A mi em queda una papereta molt complicada, perquè sóc l'última a intervenir de quatre, difícilment no haurem dit coses als companys que no hagi volgut dir jo, i ha estat així, sobretot perquè tots tres són persones de moltíssima valor, els quals respecto molt. En dos d'ells, a part de ser mestres meus a l'aula, ho han seguit estant més enllà. Bé, l'Albert va ser el director de la meva tesi, a més, i això em dona un plus de responsabilitat afegida. Intentaré estar a l'alçada. En tot cas, quan el Carles Agustí ens demanava a propòsit de què és la desafecció, per resumir, jo diria que és, o que la percebo, sobretot com una crisi de confiança. És a dir, estem vivint un moment evident des de fa ja uns quants anys de crisi, però que no és una crisi d'una sola dimensió, sinó que és una crisi en 3D, o és una crisi en multimèdia, o digueu-li com vulgueu, com diria el David Ogilvy, de 360 graus, comunicació 360 graus, doncs crisi igual. És polièdrica, i també és una crisi, a part d'econòmica i financera, doncs l'és també de confiança. De confiança vers les institucions, de la ciutadania vers les institucions, i de confiança que parteix la mateixa ciutadania respecte d'ella mateixa, els mateixos individus respecte d'ells mateixos. Segurament també respecte de les seves possibilitats i opcions de futur. Això no ens en podem abstreure, perquè jo crec que explica en part la gravetat de la desafecció actual. Un exemple, titular d'ahir d'una peça de La Vanguardia. El titular principal era «França tem l'esclat». I el pretítol era «La crisi econòmica i política dispara els nivells de crispació i dibuixa una societat malhumorada sense confiança en el futur». Societat malhumorada sense confiança en el futur. El meu dubte és si només això està passant ara amb la societat francesa, no? Per tant, jo crec que aquesta crisi de confiança, que té moltes causes, i entrarem al següent bloc a descriure-la, ens ha abocat també a una crisi de credibilitat de les institucions. Per mi això també és la desafecció, una crisi de credibilitat. Ara, aquesta crisi de la credibilitat, jo crec que la política i les institucions, per exemple, com les institucions judicials, o per exemple, com els mateixos mitjans de comunicació, jo crec que també hi han contribuït molt. Per tant, en tot plegat, jo crec que hi han jugat factors exògens i factors endògens. Hi han jugat factors externs i factors interns, i sens dubte, jo crec que per molt que parlem avui dia de xarxes socials, de ciutadania desmotivada, amb crisi individual, hem de tenir molt en compte com la política, en gran part, ha esdevingut la gran fàbrica d'antipolítica. Igual com el periodisme, jo crec que ha esdevingut en gran part la gran fàbrica d'antiperiodisme, no? Ho apuntava ara l'Albert Saïd a propòsit de com sembla que tothom vol fer de periodisme. Fa uns anys, quan amb l'esclat de les noves tecnologies o de les xarxes socials, es parlava molt a propòsit d'un concepte que ja no se'n parla tant, que és aquell del periodisme ciutadà. No? El periodisme ciutadà, com si els periodistes fóssim, no sé, aliens directament, també som ciutadans, no? El periodista ciutadà, és a dir, que qualsevol que tingués al seu abast una opció d'accés a les xarxes socials i a una tribuna que té una projecció pública, que abans no existia i ara a través de les xarxes socials sí, doncs ho podia fer bé. Doncs si és que els periodistes som els primers que abdiquem en molts casos del que ens descriu i ens diferencia i el que ens legitima
com no entenem que els altres també vulguin fer d'això que resulta que fem nosaltres i sembla tan senzill, no? I què és tan llaminer? Perquè jo aquí recordo el testimoni del Richard Kapuscinski, no? un professor, un mestre de periodistes, i ell explicava unes seves obres com a les noves guerres, als exèrcits, hi ha el primer que van a ocupar no estan els parlaments com la televisió, no? I per què? Doncs perquè la batalla, com estem vivint ara amb algun altre tipus de conflicte més proper, doncs es lliuren molt avui en dia a través dels mitjans de comunicació. Ara, en aquests mitjans de comunicació es fa periodisme? Pregunta. Tant per de la mà dels periodistes com de la resta que intervenen. L'Àlvaro, en Francesc Marc Álvaro, apuntava a la confusió, no? Ell parlava de que hi ha molts factors que hi conflueixen. Jo participava en un programa fa uns anys de ràdio que tenia un toc d'humor que es deia tot és molt confús, no? I jo crec que descriu molt els temps que estem vivint, en certa manera. Hi ha molta confusió i, en certa manera, les institucions jo crec que projecten una sensació com d'atropellament, com una sensació de tacticisme, de regat curt, de poca estratègia, de poca mirada a llarg, cosa que fa que en un context com l'actual, que el ministre de Guindos va descriure com a volàtil, un context volàtil, doncs tot encara soni més atropellat, perquè resulta que avui has de dir A, demà has de dir Z. I els mateixos polítics insisteixen en això, la política com a gran fàbrica, l'antipolítica. Quan us parlava ara del regat curt o de la no mirada estratègica, un exemple polític, a mi m'agrada posar exemples, que Artur Mas guanyaria les últimes eleccions, sembla que ho apuntava tothom, no? Les enquestes no van encertar cap els resultats, però totes van encertar qui guanyava, no? La majoria apuntaven que guanyaria per majoria absoluta i una de les grans promeses electorals de Convergència i Unió era una conselleria d'exteriors pròpia, no? Una conselleria d'exteriors, política d'exterior. La tenim? No. Van trigar en explicar-nos exactament com seria la política exterior de la Generalitat? Sí. En composar el mateix departament? Sí. No ho sabien d'abans que guanyarien? No ho sabien d'abans que haurien de crear aquest departament? No ho podien haver explicat millor? El problema està només amb la comunicació o el problema està amb aquest atropellament que vivim en general? I per acabar, no ens enganyéssim, aquí a casa nostra, per acabar aquest primer bloc, aquí a casa nostra el mot desafecció lliga molt a un president de la Generalitat, que va ser José Montilla, va ser qui va posar aquesta paraula com de moda amb el tauler polític. Va parlar de la desafecció entre Catalunya i Espanya, no? De la desafecció de la ciutadania respecte a la política. Parlem aquí, doncs, el president Montilla, per exemple, ell és senador, va optar per ser senador després de president, amb una decisió que ni el seu propi partit no van compartir, molta gent, que la seva direcció els va semblar una decisió incòmoda i que no van metabolitzar bé al principi de tot. Per què? Sobretot per les conseqüències de la percepció ciutadana que ja intuïen que tindria això. I per tant, jo crec que això resumeix bastant una mica la meva visió sobre el que és la desafecció, aquesta crisi de confiança, aquesta falta de credibilitat, quan el desgast de la percepció que la gent té del valor que porta la política, doncs es ve donat per un exercici a la política doncs que no sempre es veu com de mirada llarg, de servei públic de les institucions, sinó de vegades com un modus vivendi i com una professió sense el toc positiu que hauria de poder tenir el factor de professionalització, el concepte de professionalització. A partir d'aquí els polítics ens plantegen debats ara perquè estan molt inquiets per això de la desafecció i es plantegen si no toquen fer coses. I aleshores, per exemple, n'hi ha que diuen que eliminarien les diputacions. Alguns que han governat les institucions tota la vida i mai s'havien plantejat eliminar-les, ara diuen que les volen eliminar perquè no governen. D'altres que no les havien governat mai i ara les governen, com que hi són, doncs ara diuen que segurament no, i abans deien que no hi havien de ser. I tota aquesta sensació de confusió general jo crec que ajuda molt a una manca de credibilitat i de confiança que per mi és molt del que explica el concepte de desafecció. Gràcies. Molt bé, gràcies. Torn per si us voleu contestar o interpel·lar amb alguna cosa que us hagi cridat l'atenció, el Francesc Marc. L'Albert ha introduït el tema del populisme, que jo pensava que sortiria més endavant, però ja està bé que surti. Jo per explicar una mica el mateix que ell anomena populisme, penso que hi ha una dialèctica en aquests moments bastant perillosa entre un extrem cinisme i una resposta a aquest cinisme, que és el fanatisme. És a dir, estem atrapats en una
en una tensió, que diria el professor Esquirol, que és una tensió bastant improductiva. Hi ha tensions productives i tensions improductives. La tensió improductiva, per mi, és la que s'estableix entre el fanatisme i el cinisme com a exemples de la política possible. I ara, crec que tant a Catalunya com a molts llocs d'Europa, el que s'està oferint al ciutadà és que opti entre els cínics o els fanàtics. Això ja va passar en algun moment a França, en algun moment donat, quan els votants francesos van haver de triar entre votar un corrupte, és a dir, un cínic com en Chirac, per frenar un fanàtic oportunista com en Le Pen. Però això, que en aquell moment va ser una qüestió, diguem, concreta i del dia, pot recórrer l'espina dorsal de la democràcia europea. Jo, aquesta categoria de cínic i fanàtic, hi afegeixo una altra categoria de la meva modesta collita, que és encara una figura pitjor, que és el que jo en dic el mutant, no? El mutant és estrictament un cínic que recobreix de fanàtic, perquè sap que davant la desesperança i la desconfiança el que dona més rèdit és posar-se la túnica blanca de la puresa. I vull treure aquesta paraula, la puresa, perquè la puresa per mi significa la promesa d'una política que serà ideal. Amb perdó de la sala per citar un autor que ara no llegeix ningú, però perquè és un autor típic de la Guerra Freda, però bé, hi ha autors de la Guerra Freda que van dir coses que encara valen ara, no? Raymond Aron deia que la grandesa de la democràcia consistia en un règim que justament no enganyava el ciutadà perquè el que prometia era la imperfecció. És a dir, la democràcia no prometia el paradís, prometia la gestió, diguem, més o menys raonable d'aquesta imperfecta vida col·lectiva. Bé, crec que oblidem sovint, obliden els polítics i oblidem la societat, que la democràcia, fins i tot la democràcia millorada que tots volem, fins i tot una democràcia que no tingui tots els vicis i tremendos derives que ara té, serà sempre un model imperfecte. Però, per mi, i acabo amb això, la tempesta perfecta es dona quan, davant d'una acceleració dels temps de la vida i davant d'una creença que la deliberació política pot posar-se al ritme dels mercats i afegim una crisi econòmica que enalteix encara més la idea del polític com algú que ens ha de generar el miracle. I aleshores és quan el populisme, com apuntava l'Albert, apareix i treu la seva cara més nefasta. Perquè ja no és el populisme clàssic en termes de l'aprofitament més o menys audaç de la desgràcia o de la incompetència dels altres, sinó que és per mi una cosa més nociva, que és la promesa d'un territori inexistent, que és el de la política absolutament pura, absolutament coherent i absolutament congruent. Clar, els que van practicar la política més pura, més coherent i més congruent van ser, diguem, el nazisme i l'estalinisme, perquè van portar els principis fins a l'última instància. Ara estem en una, diguem, inflació de les polítiques de principis. La política de principis portada al màxim és sempre inaplicable. Un apunt de la Montse, breu, si pot ser. Sí, solament un moment, perquè les paraules d'en Francesc Marc m'han recordat les coses que més m'han apassionat estudiar, que són les dels temps passats, l'època grega i romana, l'època clàssica, i recordar que això del purisme i de les idees pures forma part de tot el pensament utòpic, Tomàs Moro, Campanella, aquestes ciutats ideals, però també del Plató de la República, que deia que hi hauria un lloc ideal en el que serien ben formats els ciutadans, per tant, diguem, separats de la seva família i educats per l'Estat. Sempre hem entès aquestes utopies mentre no eren, formaven part de la realitat pràctica o d'alguna cosa que proposava algun polític com una realitat pràctica. I si comparteixo amb aquesta idea d'imperfecció amb la que ha titllat, jo crec que de manera justa, la democràcia, és perquè la sensació que tinc, i en això una mica enllaço amb aquesta idea de la desconfiança que ha posat en el centre el Toni, el que ha passat és que s'ha descobert què és la ficció democràtica. És a dir, la democràcia, en realitat, com a tal, és una ficció, deia l'Albert. La gent ara proposa aquestes formes de democràcia directa com la gran troballa o com el lloc al que s'ha d'arribar, quan tothom sap que una democràcia
feta de manera directa, com si tots fóssim a l'àgora, és inviable i arriba un moment en què hi ha algun salvapàtries que acaba per posant-se la soga al coll, no? I que, per tant, és en aquesta imperfecció on s'han de fer les propostes de reforma. Tot ha canviat, però, des del meu punt de vista, per la pressa, no? Per aquest tempo nou, que sembla que les coses han de succeir demà. En això el cinema n'ha fet molt, no? En aquests cartells que posava, i dos anys després, dos anys és molt de temps, i han passat moltes coses, molts refredats, i moltes nits sense dormir, i s'ha d'anar a buscar el pa, i dos anys després. És que els dos anys després significa que aquesta perspectiva que dona en general tot el que són els mitjans de comunicació, audiovisuals en general, és que el temps és una cosa breu, i el temps no és breu, cada cosa té el seu tempo. I si alguna cosa s'ha d'oferir en la política que realment tingui fonament, que valgui la pena, probablement costa, com tot el que sabem que costa un esforç quan val la pena. Això en política sembla que hagi de ser demà. Els donem 100 dies als governants a veure si ja han fet alguna cosa. Però endèmies econòmiques, cicles monstruosos, fenòmens de masses, pors generalitzades, crisis civilitzatòries s'han de resoldre en els 100 anys després que un govern arriba al poder? Algú s'ho creu? No, però de sobte, en veure que aquest tempo de pressa ha copsat d'alguna manera quines són les dinàmiques de la governança, arriba un moment en què tot ha de ser demà i descobrim què és aquesta ficció de la democràcia? Que no tot es pot votar, que les coses que s'han de decidir i les més importants no poden passar pel sedàs de la voluntat de la majoria. I com no és aquest el clam d'aquell que s'anomena populista, que diu que tot és possible des del punt de vista del que decideixi la massa en general, de sobte ens aboquem a la confrontació, al conflicte entre allò que pot ser i els desitjos, no? Allò que desitgem, que de vegades ni és el millor, ni pot ser decidit per la majoria, i millor que no ho sigui, no? Si us sembla, passem al segon bloc i us contesteu el que hagi quedat al tinter, diguem. Tots els temes estan interrelacionats. Havíem parlat d'un segon àmbit, que és causes de la desafecció, no? Una vegada analitzat el terme, ja hem fet alguna introspecció en les causes, però parlar de les causes de la desafecció des de quatre punts de vista, o els que cregueu oportú, eren quatre per iniciar o provocar, no? L'administració pública, governs, o sigui, la política, causes des de la part política, que és on n'hi haurà més i on ja n'han sortit moltes, causes des dels partits, o sigui, administració pública, governs, com a governs, els partits com a tals, com a partits, els mitjans de comunicació, si tenen alguna responsabilitat en aquestes causes, i els ciutadans, si com a tals o com a societat també hi ha responsabilitats en aquestes causes i quines són, una mica tot això. Si us sembla, fem l'ordre invers, i així doncs tothom parla primer, tothom parla últim, i comença el Toni. Molt bé, moltes gràcies, Carles. Bé, jo aniré a les causes directament i si un cas després al final algunes coses que han comentat ara els companys a la part de les conclusions més del desenllaç les comentaré. Causes, no ho faré per parts, però sí apuntaré alguns conceptes que crec que poden explicar aquestes causes de la desafecció, de la desconfiança, de la crisi de credibilitat de les institucions, del distanciament entre la ciutadania i les institucions, no? Jo no sé fins a quin punt ens creiem de veritat que la política pot generar empatia si aquesta actua manifestament a la carta. I m'explico. La política que fa de les enquestes i de les xarxes socials en comptes de la Vox Populi, la Vox Dei, no està connectant de veritat amb el seu electorat, encara que s'ho pensi. Vox Populi, la veu del poble, Vox Dei, la veu d'una espècie de nostre senyor en què hem constituït les enquestes, en què hem constituït aquestes xarxes socials. Algun autor parlava que estem vivint un règim demoscòpic i el professor Ferran Sáez d'aquesta casa, amb el seu llibre sobre el crepuscle de la democràcia, ja ens advertia sobre aquest tipus de perills, el tipus de perills d'identificar unes certes parts de la societat que es fan notar, unes certes parts de la societat
molt actives, confondre aquesta part que hi és i que s'ha d'escoltar amb el tot. I allò que es manifesta a les xarxes socials no és el tot, i allò que reflexen les enquestes tampoc no és el tot, com ens han demostrat, entre d'altres, processos electorals com aquest últim que hem viscut a Catalunya i tants altres. Per tant, una política que es mou a cop d'enquesta, a cop d'allò que marca el trending topic, per dir-ho així, jo crec que és una política abocada a la compulsivitat, és a dir, abocada a una acció compulsiva, atropellada i, sobretot, i més greu, poc solvent. I aquesta és, per mi, una de les causes que explica que en realitat aquell públic amb el que tant s'aspira a connectar doncs no se sent identificat, no faci link real. No? Llavors, a part d'això, tenim uns polítics que, com abans intentava explicar els periodistes, no són aliens, no són alienígenes, no són extraterrestres, tot i que facin, en molts casos, esforços ingents perquè això no ho sembli. És a dir, que facin esforços ingents perquè no se'ls entengui, per les seves paraules i pels seus fets incoherents, incomprensibles en molts casos. Vull matisar en aquest punt que quan jo parlo dels polítics o de molts polítics no estic fent una esmena a la totalitat i trobaria del tot inapropiat fer-la, però crec que ja donem per assentat els que som aquí en aquesta taula o els que som en aquesta sala, doncs que no valen les generalitzacions. Ara sí, identificar, detectar certs problemes que hi són, que són manifestos i que tenen conseqüències. I en tot això no hi juga només la comunicació. Jo soc periodista i crec que he intentat apuntar una autocrítica quan he començat amb la primera intervenció, però us vull dir també que el mal polític no capta que expulsar les culpes amb la comunicació només vol dir que no entén res i que pren el pèl manifestament. És a dir, no es pot comunicar bé una mala gestió, o com a mínim no durant gaire temps i en absolut a ulls de tothom. I jo crec que tenim exemples més que recents, no?, que ens ho demostren. Per tant, jo crec que cal més autoexigència, però no només en mirar de controlar més i millor la comunicació. Amb això no tindríem suficient. El professor Philip Mare, que hem tingut avui aquí, jo crec que ha sigut és un gran luxe tenir un especialista d'aquestes dimensions, doncs ell ho ha escrit. El màrqueting polític és un mètode global de comunicació, però és això, és comunicació, no acció política. Jo m'he dedicat i em dedico a estudiar un món que és el dels spin doctors a anglosaxons, en el nostre àmbit són els assessors de comunicació i estratègia, doncs que la seva influència en el polític és inversament proporcional al gruix d'aquest polític, al gruix d'aquest lideratge en quant a les seves decisions polítiques. L'assessor no ha de marcar la decisió política, perquè per això hi ha un representant públic que ha estat triat. L'assessor no ha estat triat. L'assessor marca directrius comunicatives, com comunicar, però no com executar. Si això passa, el polític té un problema, l'assessor també, però la ciutadania en general també, perquè té al capdavant d'una institució algú que no està exercint allò que li correspon. No? A part d'això, més causes respecte a la ciutadania, la pell fina, pell molt sensible. Diu Milan Kundera que la nostra espècie ja no és la del Homo sapiens, sinó la de l'Homo sentimentalis. És a dir, diu que paradoxalment una societat o una generació que creix amb més informació, més capacitat d'accés a la informació, que no vol dir que hi accedeixi. No sé quants d'aquesta sala han llegit programes electorals, suposo que aquí una proporció més elevada que la mitjana, però tampoc no sé si seria per tirar coets. Però en tot cas, una societat que té més accés a la informació, més formació, paradoxalment ens movem molt pel llenguatge emocional. No? Això la publicitat ho té captadíssim. Te gusta conducir? No t'explica res, ja està. Però ens connecta, busquen la connexió per la via emocional. Després criticarem que els polítics, per tant, simplifiquen els seus missatges, els redueixen a persones, a cares, a declaracions, a contradeclaracions, però demano que ens posem també la responsabilitat en aquesta causa de la ciutadania, perquè la simplificació que promou el llenguatge mediàtic televisiu és evident. Però això potser segurament també és una de les conseqüències de la política a la carta. I per acabar amb aquest bloc, allò que han aportat les xarxes socials són moltes coses de positives, però també han aportat a elevar al cub aquesta
simplificació molt sovint, aquesta política epitelial, aquest discurs molt, en molts casos sintètic, en molts casos massa esquemàtic, 140 caràcters, aquí té cap el que té cap, a part dels links, evidentment, i les fotografies, però el cas és, hi ha una societat molt més sensible, que ara té moltes més maneres d'expressar-ho o de fer-ho públic a través de les xarxes socials, les tecnologies de la comunicació, i jo crec que a partir d'això hi ha una major capacitat del risc de contagi, d'empatia, de sugestió, d'autosugestió en molts casos. Ahir tenien un home a Roma que estava desesperat, ho ha perdut tot, tenia poc a perdre, i va fer el que va fer, no?, amb una pistola. Bé, doncs, aquest senyor estava inflamat, com molta altra gent al carrer. Hi ha algú que inflama. Els Grillo, els populistes, que comentaven els companys de taula, hi tenen a veure. Però hi ha la mateixa política, no només l'antipolítica oficial, i l'antipolítica que es fa és de la mateixa política, que hi té a veure amb aquesta inflamació. Perquè quan la ciutadania està inflamada, que s'entén, a l'efecte contagi d'autosugestió que es genera en la nostra societat xarxa no cal que s'hi sumi la política, provocant en molts casos, no? I això passa. Però això no treu, repeteixo i per tancar, el grau de responsabilitat que té una societat segurament massa posada al maniqueïsme, al blanc i al negre, i en l'exigència de molt als altres i de no tant a un mateix. Jo vivia aquestes setmanes passades el cas de l'Albert Sáez, i ho puc dir perquè com que crec que tothom deu tenir Twitter aquí, si no, ja us ho explico jo, el cas és, perquè ho hem vist uns quants, l'Albert Sáez es va mostrar escèptic, va fer un article molt interessant al periòdic a propòsit de l'escratx. Bé, doncs jo crec que si no ho podeu seguir, recupereu-ho per un hashtag o paraula clau, la reacció violentíssima que va rebre. Ell argumentava, no rebia resposta. Hi ha una frase que se li atribueix consell que se li atribueix a l'Alejandro Sanz per sobreviure al Twitter. Una d'elles diu, és no alimentar el troll, és a dir, no alimentar el personatge que va només a destruir i a buscar brega, perquè tots hi hem caigut alguna vegada, que hem entès que això de les xarxes socials és una gran cosa i que aleshores hi ha gent que interactua amb tu pots interactuar amb ella i combinar arguments, i llavors algú t'ataca o com a mínim dissenteix de tu intentes explicar-te i veu que aquella persona en cap moment està esperant que tu li expliquis res. El que està esperant és desqualificar-te, no? I intentar que tu li diguis que tens raó, però és que si no la tens, la raó, o si jo crec que no la tens... Doncs bé, això jo crec que és un dels efectes que les xarxes socials, no només en positiu, que en té molts aspectes, també es promou i jo crec que ajuda des de la part ciutadana a la desafecció també. Hi hauria molts més temes, però crec que m'he allargat. Gràcies. Albert. Bé, jo faré un prefaci al que anava a dir. És veritat el que deia l'Alejandro Sanz, però també jo crec que al final no contestar el troll acaba donant-los la raó. Per tant, jo crec que malgrat el desgast personal que comporta, s'ha de contestar i s'ha de respondre a la desqualificació amb arguments fins a la sacietat. Aquella conversa va començar a les 10 del matí, va acabar a les 12 de la nit. És molt cansat. Però bé, bueno, jo crec que val la pena. Bé, jo... dispararé una mica per elevació i intentaré lligar des de la meva superficialitat periodística amb algunes coses que deia el doctor Esquirol a la conferència anterior. Jo crec que per entendre el que ens està passant hem d'entendre que els seus orígens són inversos a com els hem viscut. Per entendre'ns, fins a la crisi de les subprimes érem més o menys feliços. No ho vivíem com a tal. Si agafes els diaris d'aquella època hi havia problemes gravíssims que ara ens semblarien autèntiques collonades, que diria el Pla. Però vivíem amb una certa estabilitat. Fins i tot s'havia proclamat la fi de la història, la fi dels cicles econòmics, la fi dels interessos elevats, la fi de les classes baixes, la fi de tantes coses
que ara de cop i volta han reaparegut. Aleshores, per mi, la crisi política, que és del que estem parlant aquí, està en l'origen, però no és encara l'origen. És a dir, hi ha una crisi econòmica, vam viure una crisi econòmica, de la crisi econòmica vam passar a la crisi política, i ara comencem a debatre si no fos cas que tinguéssim una crisi moral, amb la línia del que deia el doctor Esquirol al principi. Jo crec que el que li està passant a la política no és aliè, sinó que és la conseqüència natural d'això que hem anomenat postmodernitat, i que no farem ara un gran tractat per dir què és, però que bàsicament respon a un tipus de moral, que és una moral sense sentit. L'origen etimològic de la paraula sentit està molt bé, perquè el sentit es refereix a la direcció. Quan estudiem per treure'ns el carnet de conduir, ens ho recorden. Quan canvies de direcció en un carrer, fas un canvi de sentit. Doncs la paraula sentit té a veure amb la direcció. Doncs bé, jo crec que la cultura occidental va entrar en una espiral de sense sentit en l'última part del segle XX. Com sabeu, la postmodernitat primer la vam identificar en l'àmbit arquitectònic. Deien el Batimo i companyia que l'arquitectura postmoderna era aquella arquitectura que havia abandonat els ismes, les idees fortes, i que feia una mena de composició per cada cas de les diferents línies estètiques. Per entendre'ns, un edifici propi de la cultura postmoderna són aquests edificis que tenen acer, vidre i columnes neoclàssiques. Això és la postmodernitat en termes arquitectònics. Bofill. Bueno, sí, una mena Bofill. Diguéssim que Bofill és a l'arquitectura postmoderna el que Dalí és als moviments, a les avantguardes surrealistes, però sí, serveix Bofill. Bé, jo crec que aquest esperit s'ha traslladat a la moral col·lectiva, i per exemple ha passat un fenomen que jo crec que no hem estudiat prou. L'ha estudiat un savi català que té la desgràcia de ser monjo de Montserrat i abans ningú li fa cas, que es diu Lluís Duc, que és el que ell anomena una crisi de transmissions. Hi ha almenys una o dos o tres generacions, depèn de l'evolució, que hem renunciat a transmetre els nostres valors als nostres fills, dit molt clàssicament. I per què ho hem fet això? Doncs bueno, perquè veníem escaldats d'aquests pensaments forts, d'aquests pensaments totalitaris, i aleshores, com Europa era un gran antídot contra els mals d'aquests pensaments forts, vam baixar la guàrdia, o hem baixat la guàrdia. Aquesta cultura postmoderna, aquesta moral postmoderna, genera en el ciutadà un tipus d'actitud davant de la política que, i davant de la religió, per exemple el Peter Berger ho ha estudiat davant de la religió, que és prendre la política com un supermercat. Avui què m'ofereixen al supermercat? Doncs m'ofereixen un parc a davant de casa, que m'arreglaran el carrer, que em baixaran els impostos i que tot anirà molt bé. I aleshores compro, però compro avui. Si demà m'ofereixen una altra cosa que m'agrada més, doncs agafaré una altra cosa. Bé, aquesta idea del supermercat ha acabat conduint a la política cap a un gran simulacre. També a l'economia. La crisi econòmica amb la que va començar tot és una crisi originada per un gran simulacre. És per empaquetar això que en diuen els derivats financers. És a dir, empaquetar un munt de gent insolvent i fer-la solvent perquè està tota junta. És una simulació econòmica. Jo et venc participacions, tu em dones diners, però aquestes participacions mai podràs convertir-les en diners. Comença
amb els derivats financers i acaba amb les preferents. Doncs bé, aquest excés de simulacre jo crec que ha acabat empeltant a la política. I aquest excés de simulacre prové d'una crisi en els fonaments, d'una crisi amb les idees de la gent, d'una crisi, si em permeteu l'expressió, que no és, en aquest cas no té cap connotació religiosa, sinó filosòfica, ètica i moral. Quan hem abandonat els valors, és a dir, quan hem deixat de pensar que una cosa tenia més valor que una altra, era més prioritària que una altra, i ens hem pensat que ho podíem tenir tot alhora i que alguns ho podia donar tot alhora, hem acabat caient en el simulacre de la demagògia i, en expressió certament més encertada, en el cinisme, que, com diu el Francesc Marc, s'alia amb el fanatisme perquè els dos són igual d'irresponsables. És a dir, perquè els dos no pretenen passar la prova de continuar donant respostes l'endemà. Amb les d'avui és suficient. I aquest és el regne de les enquestes que definia una mica el Toni. Per tant, a mi em sembla que és injust situar en els orígens només l'actuació dels polítics. Abans ho he dit, crec que els hi falta autocrítica, crec que la comunicació també ha ajudat injustament a desprestigiar la política, però em sembla que si no s'actua també en això que el professor Esquirol deia, en la capacitat de reaccionar de la gent i en la capacitat d'analitzar de la gent, difícilment ens sortirem d'aquesta espiral. Gràcies, Albert. Francesc Marc? Bé, jo com que havia entès malament el que m'havies enviat i he anat com un cavall sicilià donant 7 motius, no el repetiré, però obriré una mica més el focus. Valen els que he dit, però voldria obrir una mica més en general la visió d'on venen tot aquest fatalisme, l'ansietat, les preguntes, la incompetència, d'on ve tot això també per mi, no? Per anar a coses elementals, o com diria el professor Esquirol, originals, dels orígens, a mi em fa l'efecte, i ara aquí també desplaço, com ha fet l'Albert, la responsabilitat cap al ciutadà, no cap al polític, ja hi tornaré, cap al polític. Crec que en general no comprenem bé els administrats què és la política. No comprenem bé què és això. Per exemple, no tenim molt clar que la política és sobretot l'acció, el temps de l'acció. I aquí sí que he de fer una autocrítica com a periodista. Els mitjans traslladen la idea de que la política és sobretot els actes de parla, la paraula. I com sempre diu el Daniel Innenarity, gran pensador que s'ha de llegir, són els fets els que acrediten les paraules, no l'inrevés. Això, diguem, és canònic, és així. De fet, la política utilitza la paraula des d'un punt de vista lleial i noble per argumentar l'acció. El demagog utilitza la paraula per emmascarar l'acció o la no acció, però el polític responsable utilitza la paraula per argumentar l'acció, la que ha fet, la que no ha pogut fer, etc. Per tant, tornant a posar les coses en el centre, la política és el moment de l'acció i l'home polític és un home d'acció. Ho dic perquè també els que treballem en paraules, excepte la Montse, que ha aprovat la política, i el Carles, que ens modera, que està a l'administració, els altres tres, bueno, perdó, l'Albert també va fer una incursió, però diguem, els verges de la taula, que som el Toni i jo, de moment, oi Toni? De moment som verges, tot i que no es pot políticament. No, no descartíssim. Sí. Bueno, el Toni és molt vergell, en general. Però promiscu. Dit això, home, s'havia de fer alguna broma, no? Que esteu tots molt seriosos, no? Però, a veure, i en tot cas, els que ho han provat ho poden dir més bé que jo, el mal dels que treballem en paraules és pensar que la política és només el que es diu. I jo crec que això ho traslladem al ciutadà i aleshores el ciutadà també acaba xupat d'aquesta idea errònia. No, la política bàsicament és l'acció i el que hem de substanciar és bàsicament el que fa un polític. El que passa que, evidentment, com que vivim en una societat del discurs, això que fa el polític es pot transmetre, no es pot transmetre, es pot comunicar millor o pitjor, això ja és un tema que ha estudiat molt bé el Toni, etc.
A partir d'aquí, a mi em sembla que es dona una cosa important en política en aquests moments que té a veure amb la crisi postmoderna que deia l'Albert, que és que per parlar de política hem decidit tàcitament que expulsàvem el coneixement i que ens basàvem només en la informació, en el sentit sorollós del terme, o en l'opinió, és a dir, en la pura arbitrarietat argumentativa, però no en el coneixement. I baixaré una mica i explicaré una cosa que quan ho he sabut, ja fa uns quants anys que ho sé, no? Però diguem, no em deixa d'espaordir el fet de saber-ho des de fa més anys perquè es va repetint. Diuen que si veiéssim com es fan les botifarres no ens en menjarien. Doncs us asseguro que si veiéssim com es fan els programes polítics no votaríem. Tot i que jo no he traspassat mai la línia, diguem, he vist jugar molt de prop els que juguen, no? I he sentit els tacos com freguen la pilota i l'herba. I per tant sé com es fan malament els programes polítics de molts partits. I sempre m'ha sorprès amb el pecat original de ser una persona que treballa en paraules i que per tant encara no ha fet el salt. Però sempre m'ha sorprès la idea aquesta de que es fan els programes polítics menyspreant molt de coneixement sobre aquella realitat que es vol transformar o que es vol gestionar. És a dir, que els programes polítics són finalment construccions bàsicament, i se m'entengui, em perdó, dels marketingians purament. És a dir, que es fa un envàs i després es truca a les dues de la matinada un diu, escolta, i de la immigració què hem de dir? Dóna'ns dos folis d'immigració. Això és d'una frivolitat? És a dir, és d'una irresponsabilitat, d'una incompetència brutal. Penso que si traslladéssim aquesta manera de fer a una empresa privada seriosa, que també n'hi ha privades no serioses, sens dubte, ho sabem, però a una empresa privada seriosa, diguem, aquesta manera d'operar seria, diguem, impossible, seria, diguem, ràpidament detectada com un frau. Doncs bé, jo no he vingut aquí a fer l'apocalipsi, però sí, en aquesta autocrítica que se'ns demana ciutadana, hem de saber que moltes vegades els programes polítics són resultat d'aquest tipus d'aproximacions al real, no pas d'un intent d'aprofitar el coneixement que tenim a la societat per intentar fer polítiques. I això em porta a una derivada, també dins el paradigma postmodern, que és pensar que la política finalment és trobar un enunciat i que aquest enunciat tindrà, diguem, la virtut màgica de variar la realitat, potser. Quan Max Weber, i ens ho va dir als anys 20, Max Weber, ens va dir que la política era una penetració constant, periòdica, diària i molt dura de la realitat. I a mi aquesta definició de política del Weber m'agrada molt, perquè dona la idea del que va picant la roca i que intenta, diguem, modificar una matèria realment molt hostil amb el treball constant i diari. És a dir, per tant, la política s'assembla molt al que va picant, no pas al que fa jocs de mans. I en canvi, els polítics, els periodistes, hem traslladat tots dos, polítics i periodistes, al ciutadà la idea de que la política pot fer processos molt ràpids, molt immediats. A vegades, senzillament, perquè han passat coses inaudites, com que un president de govern, Verbigràcia Zapatero, en 48 hores canviés les seves polítiques. Això ha passat també. Diguem, ha passat perquè l'acceleració del temps ha acabat influint en el Parlament, diguem, d'un estat-nació. Però més enllà d'això, hem acabat donant la sensació, jo crec tots els missatgers i els polítics, de que podíem canviar aquesta penetració obstinada de la realitat d'un dia per l'altre. Però no perquè féssim un procés revolucionari, que això seria de manual, no? En la revolució ho trastoca tot, diguem, i en uns quants dies, diguem, a l'ordre vell cau i arriba a l'ordre nou. No, sinó que la política democràtica normal podria oferir processos de gestió immediatistes. I per acabar, deixeu-me citar un exemple de quan jo era quasi tan jove com el Toni Aire, que em va frapar i que no me l'he tret mai del cap. Recordo, en aquell món en el que les coses se suposava que anaven bé, que deia l'Albert, hi va haver una polèmica a Catalunya per les llistes d'espera dels malalts cardíacs que estaven esperant intervencions quirúrgiques. I el diari en el que jo treballo i el diari en el que treballa l'Albert i altres mitjans van fer grans portades i cartes, van donar cartes dels lectors dient que havia mort algú esperant. Bé, què va passar? Governava Jordi Pujol, un polític, diguem, d'aquells que tenia bé no alterar
mai, diguem, els programes, malgrat que hi hagués una pressió excessiva, sinó perquè intentava donar la cara i tot allò, no? De, jo he fet això, donarem la cara, que els vinguin a manifestar a Palau. Doncs bé, aquest senyor, que era el paradigma de la política antiga, dura, no postmoderna, va alterar el seu pressupost, i com que la pressió mediàtica sobre els cardíacs que es morien o es deixaven de morir va ser tan alta, va decidir que sí, que canviaven les llistes. Val a dir que llavors hi havia diners per fer-ho. Però sempre em vaig fer una pregunta... Crèdits, és veritat. Sempre em vaig fer una pregunta absolutament improcedent, però que me la segueixo fent. I no és demagògica, crec, és una pregunta democràtica radical. Quantes rotondes, quants accessos, quantes carreteres, diguem, mal fetes es van deixar d'intervenir perquè vam prioritzar un pressupost que es va canviar? És a dir, què vam deixar de fer? Crec que és la pregunta bàsica d'una ciutadania responsable. Què deixem de fer quan canviem una partida en un pressupost? És la gran pregunta, no? Del moment polític. Vostè fa això, què deixa de fer? Doncs bé, no, evidentment no li he pogut preguntar mai al senyor Pujol, i ara ja està per altres guerres, i jo també. Però vull dir que també l'ombra del populisme mediàtic hi és fins i tot allà on sembla que no hi és. Montse, per acabar aquests torns. Finalment ja he entès per què estic en aquesta taula. Quan ha arribat el moment de pensar aquestes quatre dimensions que pot tenir el problema de les afeccions, administracions públiques, partits, mass media i ciutadans, que havies posat sobre la taula, Carles, com a punt de partida, i pensar que, d'alguna manera, per una raó o per una altra, com a ciutadana per començar, però també en el que ha estat el pas molt breu que vaig fer per la política, per tant la relació amb els mitjans de comunicació, i en el temps que vaig formar part, encara que sigui interinament, de l'administració pública, m'agradaria pensar que les he vistes totes, no? I penso, arran del que he sentit fins ara, que la relació entre allò que és real i la nostra percepció de la realitat marca la diferència sobre les coses. És en realitat això el postmodernisme. No hi ha hagut, jo no he viscut mai una taula tan postmoderna com aquesta, tot el dia rememorant el que ha dit algun clàssic per explicar quines són les coses que podem dir avui en dia. Jo m'imagino aquestes quatre potes responsables o factors de la desafecció com a quatre cavalls que estan intentant esquarterar William Wallace, no?, en el moment final de la pel·lícula Braveheart, perquè cadascú la pensa des de la seva perspectiva i totes elles en realitat són la mateixa. No són més que la manifestació que cadascú de nosaltres fa de tots els pecats capitals. Què fa l'administració pública quan es justifica a si mateixa, malgrat que estigui hipertrofiada? Jo puc fer aquesta cosa, jo tinc aquesta capacitat de fer, però hi ha una altra que també la fa, sí, però jo la faig millor. A més, hi ha una perspectiva i a més hem de posar una coordinació i va creixent de manera desaforada, perquè cadascuna de les persones que hi formen part ha de viure, ha de menjar, ha de viure, ha de pagar una hipoteca. El temps petit que jo vaig passar per la política no el vaig entendre fins després de fracassar, perquè jo estava intentant ocupar espais de persones que estaven pagant la seva hipoteca amb aquella feina de la que jo volia que fessin un canvi i en algun cas que se n'anessin. No vaig entendre que no era un problema personal, que ningú m'ho diés o que volguessin fer-me la guitza, ni que pensessin de manera diferent del que jo podia pensar des del punt de vista ideològic. Era simplement que jo posava en perill el pagament de la seva hipoteca. Res més que això. Des del punt de vista dels mitjans de comunicació, vaig viure el moment en què, donant una roda de premsa al Parlament de Catalunya, intentant explicar les esmenes que havien proposat des del grup parlamentari popular sobre la llei de serveis socials, la primera pregunta que va fer un becari d'un mitjà de comunicació que anava allà, vés a saber per quin preu, i que li havien dit des de la redacció no tornis fins que la Montserrat Llibrera no hagi dit caca, em preguntava per aconseguir aquella expressió, encara que fos ajuntant una C, una A, una C i una A, que venien de coses diferents. I jo, que era absolutament novella, ingènua, com probablement a la meva edat no havia de ser, vaig acabar dient allò que era importantíssim perquè aquella persona pogués guanyar la misèria de sou que li donaven. Que a la seva vegada era la raó de ser que aquell mitjà de comunicació pogués vendre no sé quin exemplar, perquè si no la gent, ciutadans com nosaltres, no comprava l'exemplar.
perquè al final de tot estem cadascú de nosaltres, que també vol pagar la seva hipoteca. Que és que hi ha algú que serà capaç d'acceptar un programa electoral d'algú que no li digui que li promet la lluna, que li donarà baixada d'impostos, pujada d'ocupació, millors condicions pels seus fills? Què són en realitat els programes electorals, sinó una promesa d'un futur millor? Ara es diu que el futur és molt pitjor, i és cert que és molt pitjor, però el meu passat, la meva infantesa, era molt pitjor que el present de bona part de la gent que conec, malgrat que es queixa. De què depèn? Depèn de la percepció que tenim de les coses. Què és la crisi, si no, això com ha dit abans el Toni, una sensació de desconfiança, que jo traduiria en paraules més planeres, la por. La por de tot, fins i tot de no ser capaços de fer allò que hauríem de fer. Aquestes quatre potes esquarteren la llibertat, o el personatge, la llibertat, Braveheart no és més que la llibertat, no, la llibertat l'esquarteren, ens deixen sense aquesta llibertat. Cadascuna d'elles ha fet una part, però en realitat és la mateixa. No hi ha grans diferències entre qualsevol d'ells. Jo tinc la sensació de que totes les coses bones que han anat guanyant la política en raó de la capacitat de comunicació, de les xarxes socials i de més, també la perduda. Ara, abans parlaven d'aquesta necessitat o no de continuar responent a una polèmica encetada perquè algú ha criticat alguna cosa que s'ha dit en un article. Però és que hi ha psicòpates a les xarxes socials, hi ha psicòpates amb els quals no es pot parlar. Probablement ni podrien estar al carrer, però hi són a les xarxes socials, en relació d'horitzontalitat amb la gent assenyada, amb aquell que no opina sinó que sap d'alguna cosa. Tot està al mateix nivell. El boig, el psicòpata que no és boig perquè sap perfectament què és el mal i escolleix el mal a fer-ho als altres, el boig, que es fa mal de vegades a si mateix, el psicòpata, que fa mal als altres, conscient i deliberadament, la persona que opina i opina de tot i creu que tot és opinable i que, a més, tots tenim dret a decidir-ho tot quan no és cert, i el que sap d'alguna cosa. Tots estan al mateix nivell. Clar, aquesta és la que jo deia que era la descoberta de la ficció de la democràcia, és a dir, allò que era una ficció s'ha posat sobre la graella i ara tothom està en sensació de que és igual a qualsevol altre decidint sobre qualsevol cosa. I això és impossible. Perquè aleshores decidim que volem no tenir impostos, que ens donin la feina, si és possible treballar menys hores, que ens donin més diners, que ens paguin la casa, i tot. Qui diria que no a qualsevol cosa? I la renta de ciutadania, i un ventall per fer-me aire, tot el que és material ho voldrien, perquè tothom ha de pagar la seva hipoteca. Això és el que en realitat ha passat a totes les instàncies. El funcionari i el que no ho és, l'assessor endollat per no sé qui, és igual, no hi ha diferència. Qualsevol d'ells ha de pagar la seva hipoteca. Hi ha algú que li deu alguna cosa, de la raó que sigui, per lleialtat, perquè li ha de callar la boca, perquè en té molta informació, perquè té uns informes, pel que sigui. Tot està en venda, perquè el que hem venut és la nostra llibertat i tenim por. Tenim por de que algú descobreixi no sé què, tenim por de ser com som, tenim por de no tenir feina, tenim por del futur, tenim por del nostre passat. Aquesta mena de por s'ha instal·lat per sobre de les nostres vides i les fa molt complicades. Per tant, la desafecció en realitat, la causa de la desafecció, la principal i fonamental és la incapacitat de mirar-nos al mirall, reconèixer les nostres faltes, reconèixer els pecats, perquè és l'única manera de poder controlar l'altre. Què és la ciutadania si no vigila el polític? Però és que fa tanta mandra dedicar-se a una associació, anar al grup de pressió, perdre hores que podríem estar amb els nens davant de la tele o fent una passejada. Això són moltes hores. És molta mandra la que fa. I de la mateixa manera passa en política. No es fa un estudi seriós sobre la immigració, primer perquè el que arriba el moment en què ha de fer la crònica periodística tampoc recollirà aquella que sigui l'essència i perquè costa massa temps per acabar dient immigrants fora o immigrants a dintre, integració o expulsió, que sigui al final aquella pedra fonamental a dintre del programa electoral que ningú es mira perquè al final solament serà a cop de titular decidida aquesta informació. En això és evident que els mitjans de comunicació tenen molta importància. Quantes vegades no heu sentit o heu dit a algú, t'he vist a la tele, que maca o que fantàstic o que simpàtic, què he dit? No sé, no sé què has dit. Perquè
la imatge amb la que es presenta, la capacitat de buscar el que sigui més guapo, el que sigui més simpàtic per estar de cap de cartell, el dia aquest cartell no l'afavoreix gens, i què té a veure amb la seva acció política? A qui li importa l'acció política? Aquesta sensació de que nosaltres estem exigint a la política fer una cosa que nosaltres en les nostres vides, quan fem un article, quan fem un treball d'investigació, quan demanem la reparació d'un cotxe o la reparació de la cuina, no trobem amb la mateixa qualitat, li hem de demanar al polític que sigui alguna cosa diferent perquè el que està gestionant és la cosa pública. Si la cosa pública no existeix, s'ha esmiculat amb qüestions de part del funcionari, de l'assessor, del secretari general del partit, de l'amigo de l'amigo de l'amigo que està allà en un raconet fent també uns papers pel partit, de les persones que el partit col·loca dintre d'un govern perquè són amics i fidels, no pel que saben, del mitjà de comunicació que no diu allò que ha de dir perquè li han dit que si no, no rebrà la subvenció, del becari que si no, no serà renovat. Quina diferència hi ha entre tot això? I cadascú de nosaltres, quan viu, vol cada dia sobreviure i es queixa de que la política no li ha trobat un lloc de feina. Hi ha alguna diferència? No hi ha cap diferència. De fet, és la mateixa cosa vista des de diverses dimensions. I jo que l'he vista des de les 4, en mitjans de comunicació no, excepte quan faig algun article d'opinió, i cada vegada m'hi sento més culpable, perquè allò que jo dic no és més que la meva opinió. En algunes coses en sé, d'altres fins i tot és simplement una sensació. I pot marcar la pauta algú, en aquestes 4 hi ha solament visions de part. Lo real s'ha perdut en la percepció subjectiva. I en aquesta percepció subjectiva ara venen maldades perquè aquesta percepció està plena, està contaminada, està podrida de por. Aquesta és la sensació. Molt bé, moltes gràcies. Evidentment anem sobrepassats de temps, vol dir que ja us contestareu en aquest tercer bloc, que demano que sigui un punt més escuet en les intervencions. Aquí sí que us hauré de taxar el temps i amenaçar-vos amb algun paperet si us accediu, per poder permetre doncs, a la gent després parlar i opinar, que hi ha molt a parlar. Aquest tercer bloc era el de solucions, no? Parlem de desafecció, parlem de crisi de la política, diversos sinònims que han sortit, solucions per superar-la, a lo pràctic. I ho lligàvem també amb el concepte regeneració democràtica, no? Sovint apareix com la gran solució la regeneració democràtica, un altre terme poc comunicatiu o difícilment comprensible pel gran públic, no? De què parlem quan parlem de regeneració democràtica? Comença algun dels dos que no ha començat cap torn, Francesc Marc o Albert, qui vulgui, un dels dos. Si ho sabés, em presentaria a les eleccions. No ho sé, vull dir, he de ser honest, no ho sé. I m'agradaria que a vegades els polítics diguessin també no ho sé. No que fessin com algun cap de govern que quan veu la premsa gira de cua i se'n va davant les càmeres, perquè això és por. Això sí que és por, de la que diu la Montse. Por, no, pànic, paura. Jo m'agradaria que algun governant digués no ho sé i donés la cara. Jo, com a comentador, diguem, de la cosa, dic no ho sé. Només puc dir, en el discurs crític, que crec que en democràcia té tanta legitimitat com el discurs proactiu, perquè la democràcia es basa en aquesta dialèctica. De fet, com en recorda sempre el professor Ferran Sáez, el periodisme neix amb les democràcies, diguem, contemporànies, i per tant tenim els mateixos mals i les mateixes virtuts perquè som en el fons de la mateixa família. Fent aquesta feina de l'altra banda, que crec que és tan necessària com la substantiva, només sóc capaç de dir que per anar cap a aquest horitzó de regeneració democràtica, els ciutadans hem d'entendre que la política és un espai en el que no se'ns donarà tot el que demanem i els polítics han d'actuar en la política com un espai en el que tot està perdut d'entrada. Què vull dir amb això? Vull dir que el que fa més mal a la política, i connectaria amb el que deia la Montserrat, el que fa més mal a la política és la por a perdre les eleccions, la por a perdre el poder. Crec que la gran llibertat del polític, el polític que actua amb més màxima llibertat, és aquell que ha menyspreat el futur, en certa manera. El que desafia el futur i no té por de la seva sort. Això a vegades es gestiona bé, es pot gestionar malament, però dona una gran credibilitat a qui ho fa. Crec que a Catalunya en tenim algun cas,
Altra cosa és que això finalment acabi bé o malament per a l'interessat o per al col·lectiu. Però entenc que la política guanyaria molt quan aquells que hi són fessin càlculs que no són purament curtterministes, sinó càlculs, diguem, d'alçada. Sempre és bo recordar aquí el cas de Churchill, que va guanyar la Segona Guerra Mundial, però va ser enviat a casa per les urnes. Vull dir que això és molt important. I tampoc m'atreveixo a dir altra cosa que, de cara a aclarir el panorama, també fora bo que els partits que es presenten a les eleccions no confonguessin més, com crec que confonen, els objectius amb els principis. Crec que aquesta confusió es dona molt. Els principis orienten unes polítiques i els objectius han de ser clars i delimitats per poder jutjar la distància entre allò que el polític volia aconseguir i allò que assoleix. Quan col·loquem i desplacem el principi en el lloc de l'objectiu, el que se'ns demana sempre és un debat recurrent sobre els fonaments de tot i és un debat impossible de fer cada dia. Crec que un dels problemes dels que ara tenim és que estem discutint cada dia sobre els principis quan hauríem de discutir sobre els objectius. I finalment, també com a última intuïció per intentar adobar una mica les coses, i en la línia aquesta que suggeria la Montserrat d'intentar viure més per la política i menys de la política, crec molt en la vigilància i la limitació de mandats. Perquè, com deia el professor Esquirol, la tendència de l'animal humà és a la corrupció. I com que ho sabem, els que som regeneracionistes i reformistes, posem controls i vigilàncies perquè sabem que la bèstia tira al monte. Gràcies. Qualsevol dels tres, qui estigui preparat? Bueno, Toni? Doncs m'animo. El cas és, evidentment, no tenim la fórmula de la Coca-Cola, si no algun partit o institucions hauria fitxat i bé, doncs el cas és que segurament viuria molt millor a l'hora de saber explicar com lluitar contra la desafecció, no? O la regeneració de la democràcia, però com deia l'Àlvaro, tenim intuïcions o podem aportar propostes. I jo també ho he fet molt sintètic amb tres punts. La primera, jo proposaria no matar la il·lusió, és a dir, no matem la il·lusió. No? Aquí s'ha parlat molt i crec que ha estat l'Albert, en Francesc Marc i la mateixa Montse que han esmentat aquest concepte, el concepte del simulacre. D'acord? I a mi m'ha recordat moltíssim doncs, una expressió del filòsof francès en Jean Baudrillard que parlava de la societat del simulacre, no?, que estem vivint. El cas és que, d'acord, admetem el simulacre, però tot té un límit. I com deia la Montse, doncs aquesta ficció doncs hauríem de fer-la sostenible. Hauria de ser sostenible perquè vivim en un món amb convencions, amb sessions mútues, amb respecte, que demana sobretot de respecte mutu, com també demanava l'Albert. I per tant, el drama és quan en comptes d'il·lusió, el que genera la política és il·lusionisme, truc. I per tant jo crec que seria interessant que des de la política s'inspirés i es sabés explicar a la gent històries que els moguessin a l'acció, però històries, no cuentos chinos, és a dir, allò que se'n diu el storytelling, és a dir, aquella identificació, aquella manera d'explicar, d'identificar via relat, d'identificar-se via històries personals, això pot generar il·lusió. No hauria de generar il·lusionisme, no hauria de ser ficció total. Hauria de ser, potser, un relat basat en fets reals, com dirien a les pel·lícules, no? però que toqués molt de peus a terra. Per tant, primer, no matem la il·lusió. Segona, fem fusió, fem collage. Hi hagia fa uns dies un article al Francesc Marc a propòsit de que cal escoltar Napolitano, el president italià, parlava molt d'aquest concepte de la política, l'antipolítica, parlava també de la fusió del vell i del nou. No? Jo crec que s'ha d'aprofitar l'experiència per alguna cosa, perquè no menys tenir tampoc el concepte del jove, del nou, és a dir, el nou, el jove, sense raonament, sense portar un plus a la força, no suma. I el vell, sense posar raonament i reflexió a l'experiència, doncs tampoc no en treu res, no?, d'això. Per tant, jo crec que, com ja més enllà de la política, que jo crec que hem coincidit tots en no fer-la l'única responsable de la desafecció, sinó com a ciutadans, jo crec que és interessant estar una mica en això, no?, en no menystenir el vell i quedar-nos només amb el factor estètic del nou. No? Jo crec que això a la política li serviria molt, perquè és cert que la política
Entenc que, per exemple, fixeu-vos en els candidats avui en dia, s'acostuma a lligar èxit, candidat d'èxit, amb un candidat jove o un candidat més jove, candidat vell o més gran o madur amb candidat passat, i això no és o no hauria de ser. I això és quedar-se només amb la crosta, no entrar al fons. No s'ha de menystenir el factor marketingià ni el factor comunicació, perquè vivim allò que un dels grans assessors de diferents presidents francesos, Thierry Sauzet, va descriure com una societat catòdica, que no catòlica, catòdica, de càtode, de televisió. La televisió doncs, ens influeix moltíssim als mitjans de comunicació, amb el nostre llenguatge, amb el ritme, per tant també amb el ritme, amb el llenguatge de la mateixa política. I per tant, sí, necessitem cares que comuniquin, sí, hem de saber canalitzar el missatge, sí, hem de seguir la lògica darwiniana d'adaptar-nos al medi, d'aquest medi, d'aquesta democràcia mediàtica en la que vivim, on ho vulguem o no, la societat hi està molt instal·lada, però això no ha de treure el contingut, no ha de treure el fons, no ha de reduir-ho tot només a pur màrqueting. I per últim, només recomanar coherència i sobretot assumpció de responsabilitat de tots. Jo crec que això ajudaria a l'autenticitat i a la credibilitat. Jo crec que els mateixos polítics ja ho tenen detectat, el problema és que no ho practiquen. Mariano Rajoy, abans d'aquestes últimes eleccions, què deia? I tindrem un govern i un president que li dirà el pan, pan i el vino, vino. No más IVA, deia. Le subirán el IVA a de los chuches, deia. No? I hem vist el comportament després. Jo crec que no dir a la gent el que no és, és el que deia en síntesi Mariano Rajoy, el que s'ha de diagnosticar la política en general, però clar, el criticava Zapatero pels seus 1.000 eufemismes per no dir la paraula crisi, i ell al rescat li va dir línia de crèdit en condicions molt favorables. O a la fugida de serveis i a l'èxode de joves i de talent que està patint l'estat espanyol en aquest moment, la Fàtima Banya, la seva ministra, li diu mobilitat exterior. Bé, doncs el cas, o els mateixos que criticaven que Salgado, la ministra Salgado o el PSOE, veia brots verds on no hi eren, també ho practiquen ara. Jo crec que si ens posem amb l'honestedat, jo crec que, i amb la coherència, jo crec que uns i altres ajudarem molt a combatre la desafecció. Gràcies. Molt bé, Montse. Ara m'estaven recordant de tantes d'aquestes promeses, allò que havien dit, que deia Alfonso Guerra, havíem promès 800.000 puestos de trabajo, dice, no, de 800 a 1.000. O d'entrada a la OTAN, no, no? OTAN d'entrada no, i després va ser que sí. I fins i tot vam acabar per pensar que sí que era millor entrar a la OTAN. Depèn, per això, de les referèndums i les preguntes, de com es faci la pregunta, és molt important. Jo, a diferència dels meus companys de taula, que s'han manifestat reformistes, jo ara, i sense que serveixi de precedent, jo diré que jo soc més aviat de la idea de que això ha de ser una revolució. Cada període de la història, si la mirem així enrere, veiem que a mesura que va anar passant el temps, les zones de determinació i d'eufòria i després de decliu han estat cada vegada més sobtades. És a dir, cada vegada es produeixen d'una manera més immediata, això del tempo. No? Vivim ara una etapa de decliu i d'oscuritat semblant a la que hem viscut altres moments de la història. No passa res, això és l'ésser humà, pujades i baixades en una mena de part de temàtic d'atraccions en les quals el tema és la nostra vida, les nostres vides, la nostra civilització. Ara és el moment de l'oscuritat. I d'aquesta oscuritat jo sóc de l'opinió de que no se surt amb reforma, se surt amb revolució. I la revolució en què consisteix? Doncs la revolució consisteix, com sempre ha estat, perquè no ha estat mai d'una altra manera, en una revolució de cadascun dels individus. No? Jo, que fins ara he fet més que una Braveheart i quatre coses de quatre pel·lis, ara faré jo també una cita, o millor dit una cita, portaré aquí a col·lació a una autora, Ayn Rand, en els seus llibres en general, els coneguts aquí, El manantial i La rebel·lió d'Atlas, però hi ha una altra, que l'altre dia una companya nord-americana m'explicava, perquè jo no l'he llegit, We the Living, és la història de les persones que van viure l'abans, el durant i el després de la revolució soviètica i la misèria a la que va sotmetre un determinat règim totalitari les persones. No és en realitat una crítica sobretot d'aquell sistema, sinó una reivindicació del que significa l'individu des de la capacitat de reinventar el món. No existeix més món
que el món que inventen les persones en la seva imaginació, en la seva idea. Nosaltres, com a persones individuals, som capaços d'imaginar el món. I aquest món serà, aquest que esdevindrà, serà el món que nosaltres imaginem. Per tant, no hi ha més responsabilitat ni més consciència que la que cadascú de nosaltres sigui capaç de posar en marxa. Això, quan es posa en marxa de veritat, s'encomana. Formen el que alguns ja comencen a anomenar les illes educatives, les illes culturals, les xarxes, les petites xarxes de persones que han entès quina és aquesta responsabilitat i què és el que han de posar en marxa. Aquesta és la fragua, la forja del futur, no hi ha una altra. I en aquesta forja del futur després vindran els epítomes, no? les condicions. Si la democràcia serà d'una altra manera, si haurem entès que hi ha d'haver-hi un cert govern de savis, quin sentit té tenir un senat, que no és més que aquella institució a la que van a parar les persones que han tingut rellevància des del punt de vista tècnic, aleshores que Montilla fos senador tindria tot el sentit del món. Els dirigents de generacions haurien d'anar a una mena de consell que tingués clar què és el que s'ha de fer, de quina manera s'han de controlar els mandats, quin ha de ser, què és això de la transparència i de la corrupció, quin sentit té una política criminal respecte de l'acció pública, però això ve després de que la gent comenci a imaginar que és la seva responsabilitat la que ha de posar en marxa un món diferent. És la idea que fa l'acció, l'acció que fa l'hàbit, l'hàbit que fa un caràcter, que fa un temperament, que fa un destí. Això que diuen que va dir Margaret Thatcher, que en realitat només que doncs, la base fonamental de la filosofia idealista a la que jo pertanyo. La idea fa l'acció, no hi ha una altra. Per tant, quan el polític fa l'acció és perquè hi ha hagut prèviament una cosmovisió en marxa formada per persones individuals que l'han feta possible. I ara que hem parlat de polítics aquí i allà, jo em permeto recordar que un dia una persona concreta, un periodista concret en un programa de televisió li va preguntar i com se surt de la crisi? I va respondre, i jo crec que és la primera vegada que sento alguna persona respondre no ho sé, va respondre que no ho sabia, però que ens en sortiríem. I aquest ara és casualment el president de la Generalitat. Moltes gràcies, Albert. Bé, jo com la Montse ha fet unes balades acusacions de cites massa sofisticades, començaré citant Iniesta per dir que no crec en les revolucions. Hi havia citat l'Alejandro Sanz, que tampoc no és que sigui un... No, no, però com que ha anat dient tota l'estona que fèiem cites molt sofisticades, etcètera, etcètera, doncs Iniesta no creo en les revolucions, cosa que subscric totalment. Jo per... no sé, tampoc crec que ens toqui als periodistes idear les solucions. Potser el que ens toca és veure si més o menys som capaços d'interpretar què voldria o què necessitaria la gent ara. No? A mi m'agrada molt l'anunci de Bankia, que és la versió financera d'una idea que hi ha circulant en el món anglosaxó, que és això del back to the basics, no? És a dir, tornem als fonaments. Per tant, a mi em sembla que abans de fer revolucions de incerta viabilitat i incerta solució, estaria bé desmuntar una mica tot el simulacre que tenim. I jo ho centraria, em sembla que la gent demana o es mobilitza bastant o indica tres coses, no? Una és un cert neorealisme. Els polítics cínics, els polítics demagogs, ara estan pagant tots els anys en el qual ens van voler fer creure que ens ho podien donar tot i que tot el que teníem ens ho donaven ells. Això és irreal. Ni ens ho poden donar tot, ni el que tenim ens ho donen ells. Ara estan pagant perquè el que no tenim, alguns els hi reclamen, i quan no poden donar, la gent els hi fa escarni. Per tant, jo diria una mica de neorealisme, no només en la confecció dels programes, sinó també en la confecció de les estratègies de comunicació. Crec que hi ha hagut un cert efectisme. Segona qüestió que em sembla que la gent
més o menys estaria agraïda si ens tractessin com a adults. No es pot fer el mateix discurs polític en un país amb un 40% d'analfabetisme que en un país amb un 40% de ciutadans que tenen educació superior. El discurs polític no pot ser el mateix, perquè la gent sap coses. I és veritat el que diu la Montse, que a les xarxes ja et trobes amb alguns psicòpates que en la vida real estan més emmascarats, però també et trobes amb molta gent que sap moltes coses. La gent sap moltes coses. I per tant, el punt de partida del polític i dels seus assessors de comunicació i dels periodistes i dels que escrivim i ens manifestem públicament és pensar que la gent no és imbècil, torno a dir-ho perquè em sembla que és la manera més directa de dir-ho, i que la gent entén les coses i és capaç d'entendre la complexitat de les decisions polítiques de la mateixa manera que entén la complexitat de les decisions que ha de prendre a la seva empresa, a la seva feina, a la seva classe. I la gent, quan escolta els polítics, no s'oblida. Jo diria, a vegades els polítics s'obliden de que la gent són persones i la ciutadania s'oblida que els polítics són persones. I, per tant, un cert humanisme també aniria bé. I tercera qüestió, jo crec que la gent espera que en comptes de donar-nos la raó, donin sentit al que fem i donin sentit a les coses que ens hem de posar d'acord. Crec que hi ha una crisi de sentit en la mesura en què la gent no acaba d'entendre on anem. I això es basa en la irresponsabilitat. Tot el que heu dit del senyor Rajoy és cert, però per mi el més cinisme, el més cínic que li he sentit, és el dia que després de que el seu ministre d'Economia votés a favor del pla de rescat de Xipre, ell digués que a ell tampoc li agradava el pla de rescat de Xipre. Això és considerar-nos estúpids. Perquè tots sabem perfectament que aquesta és una decisió política. I els polítics haurien d'aprendre que d'aquelles decisions que no poden donar-ne raó vol dir que no són bones decisions. Si un s'ha d'escapar dels periodistes, si un ha de subvencionar els diaris, si un ha de pagar dinars als periodistes per dir el que està fent, és que el que està fent no convé a la gent. Per tant, crec que la gent no vol que ens donin la raó, no volem que ens donin la raó, sinó que donin sentit al que està passant. Molt bé, doncs ara obrirem el torn de paraules, les preguntes del públic. I el que us demanaria és valentia. Diguem que si teniu coses a dir, les digueu, que no us talleu. Jo crec que s'han dit coses molt i molt interessants aquí. Es podria fer una llista immensa de conceptes, d'idees, de causes, de solucions, de tot. I cal complementar-ho, seguint la filosofia de la jornada i d'aquesta pròpia taula, amb les intervencions del públic. Jo, per provocar, m'he quedat amb algunes frases o conceptes que han dit els ponents. No sé si són els millors, els més profuns, potser sí els més provocatius, no? Del francès Marc Álvaro, allò de cínics i fanàtics, i mutants, també. De l'Albert Sáez, els polítics han tractat els ciutadans com imbècils. Aquesta és una frase que he sentit dir també, com l'ha dit públicament, es pot dir, el secretari de Comunicació del Govern, en Josep Martí. Per tant, algo evoluciona també en la comunicació política. Del Toni Aira, els mitjans de comunicació han contribuït molt a la desafecció. I de la Montse Nebrera, la democràcia directa és inviable. La paraula és vostra. Si aneu aixecant mans, us les donem. A la segona fila en tenim una, no sé com funciona. Tenim algú, Helena, que ens faci córrer el micro? Podem autogestionar. Sí, l'autogestionem, si no. Aquí a la segona fila hi ha una paraula. Aquí s'ha criticat molt els polítics i els mitjans i jo com a ciutadà vull fer crítica com a ciutadà. Potser els ciutadans hem esperat massa dels polítics i potser
agafant les cites que heu dit, jo diria una del Kennedy, potser és el moment que pensem què podem fer nosaltres pel nostre país i no què pot fer el nostre país per nosaltres. Jo crec, com també ha dit la doctora Nebrera, a vegades hem pensat com el govern pot solucionar el meu problema d'atur. No, potser és el moment en què l'estat, el millor estat del benestar no és el que ens poden donar des de dalt, sinó el que nosaltres mateixos ens podem procurar. I jo crec que hem de fer una crítica, una autocrítica també als ciutadans. No? Què podem fer nosaltres pel nostre país, que jo crec que ho hem oblidat fa molt de temps. Si voleu respondre... No, jo només un apunt, perquè estic totalment d'acord. Jo ho he fet, però és que igual no m'he explicat prou bé, però el cas és que és una de les coses que he posat més en valor, el fet de que la societat, la ciutadania, de la qual en formem part polítics i mitjans de comunicació i periodistes, la ciutadania en PAC té un problema d'autoexigència, i jo crec que lliguem això. És a dir, segurament som molt conscients dels deures, perdó, dels drets i poc dels deures, massa sovint, no? Jo sóc soci del Barça, per exemple, des que vaig néixer, perquè m'hi van fer, i el cas és que he viscut en aquell estadi molts moments mítics i d'altres purament experiments sociològics, que diria la Mercedes Milà, no? És a dir, i allà veus una mica pols de la societat que tenim, i és una societat que té una consciència de propietari d'allò que l'envolta, però només per reclamar. Molt sovint, no dic que passi sempre ni que passi en general, però és a dir, això, jo a tu t'estic pagant el sou, és que a tu t'estic pagant el sou, quan tot va bé no passa res, quan hi ha problemes es posa en valor, no? Però i la teva contribució més enllà del pagar la quota de soci, i la teva contribució més enllà de la de votar cada 4 anys, doncs jo crec que això, jo crec que és part també d'explicació del moment polític que estem vivint de crisi, no? Algú més de la taula vol afegir alguna cosa? Doncs tenim una altra paraula aquí, primera fila, i després una altra, si voleu les acumulem, perquè si no, no hi arribarem. Primera fila i després acumulem. N'hi ha dues més ja per allà. Bona tarda. Bé, jo volia fer esment en els mitjans de comunicació i els partits polítics que, pel meu entendre, doncs estan sota el jou dels grans poders econòmics. I amb això es veu darrerament amb moltes decisions que s'estan prenent. Volia saber la vostra opinió sobre això, sobre els grans conglomerats d'empreses, bancs, i que tots els mitjans, la major part de mitjans de comunicació estan subvencionats, bé per l'administració o bé per entitats financeres, i aquest és un fet que provoca la desafecció política, perquè, com heu dit a la taula, doncs la gent ja estem informats i ja no ens ho empassem, no? Allò que posa els diaris el dilluns al dematí. I la segona pregunta i darrera era sobre que el meu company, bueno, el company d'aquí ha dit que la gent estem una mica, que podem fer nosaltres, no? Que estem una mica desenganyats, però jo penso també que Catalunya concretament ara és un moment magnífic, tot i que la crisi, no parlo del moment de la crisi, sinó políticament tot aquest gran consens que hi ha o per tirar endavant una consulta majoritàriament al Parlament de Catalunya fa que surti bé o no. Nosaltres estem vius, no? És a dir, jo noto al carrer, per primera vegada amb molts companys meus de la facultat i d'altres amics i tal, es parla de política, això està sobre les taules en els sopars de negocis i d'amistat també, de famílies, i jo penso que això, des del punt de vista aquí català, doncs surti bé o no, esperem que tot surti bé, es pugui fer alguna, que puguem decidir, no? D'una vegada, doncs jo penso que això, doncs, és important, i ens sentim vius, no? En aquest petit racó de món, no? I ja està, volia saber la vostra opinió. Gràcies. A la setena fila, el mateix Marçal ha demanat la paraula, i després n'hi ha una altra una mica més enrere. Si hi ha alguna més, sí. Les acumulem totes, si us sembla, i farem resposta conjunta. Hola, bones. Jo primer volia dir que la Montse Nebrera citi Ayn Rand aquí a Catalunya i a Barcelona específicament té un mèrit notable. Està bé, ningú ho sol fer. Està bé, però bueno, seria una discussió bastant entretinguda. I el que volia dir és que és veritat, quan assistim a aquest tipus de debats, solem desfogar-nos amb els polítics, amb el món de l'economia i en el món dels mitjans i amb raó, no? I per seguir la intervenció d'aquí, jo no crec que només hi ha un deure d'autoexigència dels ciutadans de fer pel nostre país alguna cosa o per la nostra societat alguna cosa, sinó crec que hauríem de fer també examen de consciència, és a dir,
Consciència en el sentit que ho ha dit, que l'ha fet servir abans el professor Esquirol, i consciència en el sentit clàssic, gairebé religiós del terme. És a dir, si hem, tingut aquests polítics, hem tingut aquests banquers i tenim aquests mitjans de comunicació, no és res més perquè tenim els ciutadans que tenim. És a dir, som producte de la societat. Vaja, aquest és el meu punt de vista. Jo no crec que els polítics, els banquers i els periodistes siguin uns personatges absolutament sinistres, absolutament diferents de la resta de la societat. Jo crec que som un producte d'una societat que és veritat que s'han dedicat molt de temps, ens hem dedicat tots plegats a acariciar el llom del ciutadà, però que el ciutadà ja li anava bé. És a dir, quan tot això s'anava coent, on era el ciutadà? El ciutadà li anava bé. És a dir, jo temo que som producte, tot això que ha passat és producte en part de la ciutadania, del tipus de gruix que tenim a la nostra societat, en els ciutadans, i alhora que les coses han anat malament, aleshores ens girem contra les nostres pròpies joguines i els hi fem pagar els plats trencats al banquer, al periodista, al polític. Però què passa amb nosaltres? És a dir, tot això hauria passat en una altra societat, en una altra ciutadania, en un altre tipus de gent? Vull dir que en aquests debats sempre ens centrem en els polítics, en els banquers, en els mitjans de comunicació, que malament que ho fan. Però i tots nosaltres, on érem mentrestant? O és que els polítics venen d'una altra paleta? Som fruit de la nostra societat. Nosaltres, de fet, actuem a través d'ells. Sense nosaltres no existirien. Per tant, això és el que a vegades em trobo a faltar. I és difícil, perquè carregar contra el ciutadà, que és víctima, això no cal negar-ho, és víctima el ciutadà, però carregar contra el ciutadà o dir que el ciutadà té una responsabilitat important del que està passant, això queda molt malament i és molt difícil. Per suposat, el polític no ho farà. Però jo crec que no podem analitzar la realitat com si haguessin un partit on hi ha tots els dolents, que són banquers, polítics i periodistes, i la resta, els pobres enganyats, angelicals, que són els ciutadans, que ho han fet tot bé, han fet el que havien de fer, la seva responsabilitat cívica l'han acoplera, etcètera, etcètera. Simplement això, ja està. Quatre files més endarrere, hi havia una paraula. Sí, hola, moltes gràcies pels vostres raonaments. A mi m'ha agradat molt el Toni Aira, que ha fet aquesta autocrítica del periodisme, i deia que no entenia ben bé el que era el periodisme ciutadà. No? Jo crec que el problema és que el propi periodisme, els periodistes, hem convertit aquesta expressió de periodisme ciutadà, ho hem acabat convertint en un oxímoron en si mateix. O sigui, ho hem fet contradictori. Per això ara quan se parla de periodisme ciutadà té aquesta pàtina com a més honest, més transparent, etc. No? I el problema és que hem caigut els periodistes en el parany d'apropar-nos massa a el que tu parles al teu llibre, el que són tots els gabinets i tots els polítics. Jo crec que vaig llegir fa poc, em sembla que era l'Iñaki Gabilondo, que deia que preferia estar un metre més lluny del polític per tindre, diguéssim, el cap ben fresc i ben airejat, tot i que això li provoqués el perdre aquella exclusiva que després, a més, són exclusives que després, vés a saber, són fum, no? Moltes vegades les exclusives que treus d'estar tan a prop dels gabinets o dels polítics. I jo crec que la crisi del periodisme és una de les causes de la desafecció política. I, per exemple, abans que deia que no ens calléssim res, jo no m'ho puc callar, un exemple que surt avui mateix, no? I el Marc Álvaro, que no s'ho prengui malament, no? Però surt a La Vanguardia, i a les pàgines d'esports surt la contracrònica, la crònica d'ambient del Godó, i diu, ahir van xiular el president Mas, això és Vox Populi, no? Però exemplifica molt bé perquè diu les autoridades aguantaron una lluvia fina. O sigui, és un exemple que el podem trobar al periòdico i a molts altres. I tal, no? Però clar, el ciutadà veu això i diu, han xiulat el president Mas i la Vanguardia diu que plovia. No? Això és un exemple, pues, jo crec que digne d'estudi de classes de redacció periodística o el que sigui. No?
I aquesta distància que han agafat els diaris dels ciutadans jo crec que és equivalent a la que han agafat els polítics d'alguna manera i és una de les causes de la desafecció. I al respecte, no sé qui ho deia això de que els polítics hem tractat els ciutadans com imbècils o no sé qui ho ha dit. Jo crec que els periodistes també ho han fet i ho fem. I l'exemple aquest d'avui de La Vanguardia és ben clar, perquè a més és que no li fem cap favor al president Mas, si és que aquest era la suposada, o no sé, o potser el favor era al compte, no li va agradar que sortís o el que fos, no? Però que no s'entén, perquè òbviament el que dèiem abans, els ciutadans tenim avui la informació, si no ho llegeixes a La Vanguardia, ho llegeixes a la xarxa, al periòdico, que pot ser d'allòs. O sigui, la qüestió és com és que La Vanguardia, en aquest cas La Vanguardia, no és que em vulgui ser va amb La Vanguardia, com és que no ens posem de l'altra banda, de la banda dels ciutadans, no? En aquest sentit, per què xiulen el president Mas? O sigui, o és que només plovia? Aquest és una mica l'estat de la qüestió del periodisme i d'aquesta llunyania i aquesta desafecció també amb els periodistes. Crec jo, vaja. Gràcies. Es queda una aquí davant i després aquella mirem de ser molt breus perquè ara sí que anem atropelladíssim. Sí, fem primer per facilitat de micro. Intentem fer escuetament per poder respondre a tots i fer la cloenda. Res, a mi m'agradaria recuperar el debat sobre la ciutadania i les responsabilitats perquè jo penso que els ciutadans es deslliuren de la responsabilitat en el moment en què no tenen opcions a dir-hi res. Si no s'ha obert cap canal, cap opció a que el ciutadà participi, a que el ciutadà digui la seva, si no se l'ha tingut en compte en cap moment, com es pot pretendre exigir-li alguna responsabilitat? En referència al que deia la senyora Nebrera sobre la democràcia directa, és evident que no podem pretendre tenir una democràcia atenesa, no? Seria inviable, tal com estem avui mateix, però torno amb el fet d'obrir canals, és a dir, si deixem a la ciutadania espais perquè s'expressi i si no només li deixem que s'expressi sinó que l'escoltem, perquè en general no l'escoltem, llavors penso que aquí sí que hi haurà, llavors aquí sí que es podran exigir responsabilitats i es podrà valorar si realment aquesta democràcia més directa funciona o no, però no ho hem provat, no hem deixat aquest espai i els espais que hi ha realment no s'aprofiten, simplement és això. Endavant aquí, segona fila, i ja responem. Hola, bona tarda. He après molt de la vostra xerrada, m'ha agradat molt, però en la part d'anàlisi he trobat a faltar, m'he anotat aquí tres cosetes. Una és que parlem de política, però no hem dit, i jo crec que una de les causes principals de la desafecció és aquesta, i és que l'economia s'ha menjat a la política. I dir-ho així, de clar i de senzill, l'economia neoliberal que estem vivint a Occident, a Espanya, a Europa i a Catalunya, deixa fora de joc a moltíssima gent, com s'ha vist ara amb tot el tema dels escratges. Tot això ha sigut la violència. No? Però si des de la política s'hagués pogut legislar, no, s'hagués pogut, no, s'hagués legislat, s'hagués controlat tota el que ha passat amb els bancs també. O sigui, crec doncs, que no haguéssim arribat a aquest punt. Per tant, l'economia s'ha menjat a la política. Això jo crec que és una de les causes principals de la desafecció. Una altra cosa que n'heu parlat una miqueta, però no molt, o heu parlat de corrupció, hem de parlar de lladres. Hi ha lladres a la societat, no? Ho hem dit abans, no? Tenim els polítics que ens mereixem, tenim empreses de comunicació que ens roben, no? I ens foten a les factures, no? Moltes vegades, ostres, doncs jo no he enviat aquests missatges, jo no he fet aquestes trucades. Doncs, si hi ha lladres a la part privada, hi ha lladres també a la part pública. Una de les possibles solucions també passa per com es respon a tot això. Què fem amb el polític que roba? Aquell que li hem donat la confiança,
aquell que era el representant dels nostres desitjos. Què fem amb aquesta persona? Això jo crec que també seria important. La tercera cosa, en la part d'anàlisi, tampoc no hem parlat d'ideologies. I crec que també és important. Les dretes, les esquerres, els votants, quines prioritats tenen. I el cas més paradigmàtic és el que va passar ahir a Islàndia, no? Ha tornat al centre dreta, que són els que van portar el col·lapse, no? del país. Però és que no és perquè el país hagi canviat, és perquè les esquerres, el govern d'esquerres ha fallat als votants d'esquerres. Han implementat una política de l'FMI, no? del punt 1 al punt 10, els van dir vostès han de fer això, una política neoliberal de l'FMI, i els votants d'esquerres s'han enfadat i no han anat a votar i ha guanyat la dreta. No és que el país s'hagi tornat boig i hagi canviat, sinó que... I és important també, penso, que amb el tema de la desafecció parlem d'ideologies. I per acabar, allò que has dit, Francesc Marc, que la política és acció, has dit que ho va dir no sé qui, ara no me'n recordo, i això també ho va dir Aristòtil, que la política és pràctica, no és teoria, o sigui que estava bé. I una cosa del Toni que m'ha fet dubtar, el professor Aire, i és que jo soc consultora en comunicació i jo crec molt en l'enquesta. I jo recomano als meus polítics que preguntin i que truquin als votants cada dia i que ens reunim amb ells i que... Llavors m'has fet una mica dubtar allò de no podem, no? La política de cop d'enquesta, no? I què ens queda als polítics, no? Per saber allò com, si ho estem fent bé, si no, què opinen els nostres votants de com estem duent el dia a dia, no? I ja està, moltes gràcies. Molt bé, doncs procedim a respondre. Estem fora de temps per una bona causa, que és que el públic ha parlat molt, però ara això ens obliga a respondre de manera curta, gairebé hi ha al·lusions a tots. Podeu respondre a tots, però si pot ser curt i breu, doncs molt millor. Jo ho faré molt sintètic i aprofitant l'al·lusió de l'Astrid al final. Jo crec que, com tota la vida, jo crec que és una qüestió de proporció. Jo no deia, evidentment, fora les enquestes, perquè és un avenç a les enquestes i s'han d'utilitzar. El problema és que quan ens prenem això només com la mostra, intentava dir-ho abans, no? Hi ha una cosa que se'n diu prepolítica, una cosa que se'n diu olfacte, hi ha una cosa que se'n diu en democràcia interna dels partits, que ens creiem de veritat que els partits siguin una connexió entre la societat i la política institucional i no només unes màquines de poder i que per tant haurien de fer més de vasos comunicants, com crec que no passa sempre. Respecte a l'economia que s'ha menjat la política i què fem amb el polític que roba, jo diria primer que el polític aquest que es diu que roba, que es demostri que ho ha fet i que sigui sentenciat i quan se li hagi d'aplicar la pena pertinent doncs fora de la política, però sense atacs d'ansietat, que jo crec que en els últims temps els hem tingut amb aquest populisme i amb aquest atropellament que vivim. No? Lligant-ho amb el que deia el Jordi, a propòsit del factor econòmic, no tinc solucions, però sí que tinc sensacions semblants a les teves. Em va sorprendre molt, per exemple, quan tota l'afer dels papers de Bárcenas, per exemple, com dels senyors empresaris no se'n va parlar ni una mil·lèsima part del que van parlar els mitjans de comunicació dels polítics, als quals, en teoria, aquests polítics passaven sobres o maletes o cofres, bueno, depenia de les dimensions del que pagaven. No? Si s'ha generat il·lusió amb la política, doncs sí, jo crec que sí, és dels mateixos mitjans de comunicació, en alguns moments també jo crec que confonent els mateixos periodistes una part amb el tot i generant un efecte d'emmirellament doncs, que ha tingut les seves conseqüències, però també ha generat tot el contrari. És a dir, els mitjans de comunicació han servit per generar il·lusió i també per bombardejar moltíssim en contra. No? Per tant, són un instrument de canalització de discurs que jo crec que els polítics no han desaprofitat ni d'un bàndol ni de l'altre. El Marçal, polítics i periodistes, productes d'una societat, jo ho he dit, és a dir, és això, és a dir, no són aliens, no som aliens, no som alienígenes i he demanat sobretot això, que la responsabilitat que ens demanem a tots plegats sigui compartida
i si hi ha autoexigència, i si hi ha autoexigència de tots. Perquè, entre altres coses, jo fa unes setmanes citava en un article que demanava a la gent si es considerava una tutòloga, és a dir, en aquesta taula en som uns quants els que participem als mitjans de comunicació. Abans la Montserrat deia que li tocava parlar a vegades de coses que no es podia moure a partir sobretot de sensacions, no deia, o d'intuïcions, d'opinions, sense un gran coneixement. Ens ha tocat parlar de moltíssimes coses, però i qui no ho fa avui en dia això, i qui no ho fa des de plataformes com les xarxes socials i pontifica i ens explica com ha d'anar tot sense cap punt d'autocrítica i ens critica per això mateix. I citàvem un article del The Times del Matthew Parris, que a més viu aquí, que deia la seva guia de bricolatge per a l'assessorament polític sense sentit, no? I que jo us el recomino moltíssim, que és un tot un al·legat contra la crítica fàcil i buida. Jo crec que un mastegot a tots els tutòlegs que són part de la societat i que des de la societat s'erigeixen com els grans explicadors de tot plegat o els grans fiscalitzadors sense aplicar-se la seva medicina a ells mateixos. Quan parlàveu allà al fons de l'oxímoron de periodisme ciutadà, és claríssim, és a dir, nosaltres hem sigut els primers responsables d'això. No tinc... Tinc els meus dubtes sobre si Gabilondo es va aplicar aquesta medicina durant bona part de la seva carrera o ara que ja està com pseudojubilat, però el cas és que jo crec que el problema és que no sé si hi ha molta gent que té clar que els polítics i periodistes són coses diferents, que complim funcions diferents en societat, i això és un drama. I això explica que apareixem tan junts en els rànquings de valoració ciutadana, tan juntets sempre, ben avall. Ben avall, periodistes i polítics. Jo crec que el rol intrusiu dels mitjans de comunicació és evident. En aquesta facultat el professor Carles Ruiz n'ha parlat molt i és cert que hem volgut passar de quart a primer poder en més d'un moment de control a actor polític. I per últim acabar, i ho apuntava aquí, jo crec que hi ha espai per a més participació, no? Jo crec que hi ha un professor en aquesta casa que quan a vegades em veu hiperactiu com vaig, jo tinc els companys de la taula que són iguals que jo en aquest sentit, i molts de vosaltres em diuen, escolta, tu el temps com tu fas? El fabriques, el temps? Doncs jo crec que amb els espais per a la participació també hauríem de fer una cosa semblant, s'haurien de poder fabricar, perquè sí que hi són, i si no, hem d'aprofitar més els que tenim, no? Gràcies. Montse, si pot ser sintètic, sisplau. Ah, sí, molt tuit, que no tinc Twitter, però com si el tingués. Una, els grans grups de comunicació han malmès allò que en teníem en les facultats de dret constitucional o en les facultats de dret com a la gent de l'opinió pública lliure, que és el periodista. Això és una cosa que el que s'hi troba ja ho sap, per tant no cal afegir-hi més llenya. És una part de la revolució que jo reivindico. Una part de la revolució és un canvi de paradigma. En realitat, les revolucions no són anar amb una destrala a matar ningú. Això és la part fàctica més fàcil. La més important de totes és la que fa la trencadissa mental. I la trencadissa mental hi ha aquesta que deia abans en Marçal, aquesta reivindicació de quin és el paper de responsabilitat individual, i d'aquí Rein, aquesta és la part de Rein que reivindico, la responsabilitat individual en aquest canvi de paradigma, perquè no es construirà si no és des de dins. I aquesta és la democràcia directa que jo reivindico fonamentalment. Veient el que ha passat amb el referenda, és a dir, com et poden fer una pregunta tal que una ciutadania que feia 4 dies deia que no volia entrar a l'OTAN, acaba entrant a l'OTAN, això de les consultes dona espai a la il·lusió, però s'ha de tenir molt en compte què és el que ens pregunten i quina és la informació que tenim per decidir, perquè aquesta és la veritable llibertat. Per això aquesta reivindicació del paper del periodisme originari. L'economia ha acabat agafant el paper que no li pertoca. El dia en què van començar a mirar dels programes electorals aquella part econòmica on hi havia els bolquers, on hi havia les beques menjador, on hi havia els tiquets de bus o no sé què, aquest dia l'economia va guanyar la partida de la política. Aleshores ja no hi ha ideologia. Tots els programes polítics fan amb el seu electorat allò que els hi correspon. A uns donar-li l'escola privada no sé què, a l'altre la pública, a l'altre el bolquer, a tots plegats l'assistència sanitària X, i qui no fa això és un endemoniat. I qui reivindica una altra cosa ho és. De tal manera que ni tan sols el partit més conservador es permet una cosa d'aquesta mena. Tothom ofereix alguna cosa. L'espai guanyat és l'espai que nosaltres hem permès que guanyés la manca d'ideologia, perquè la ideologia existeix i no solament és economia. La ideologia és una qüestió de concebre el món. Des de la cosa, des de la part, des de l'individu, des de la societat, des de la llibertat, des del control, des del que sigui. Cadascú la pensa com la pensa. Però això són opcions polítiques que van més enllà de l'estricta sanitat, educació i no sé què, que ningú s'atreveix a qüestionar, malgrat que s'està esmiculant entre les nostres mans. Les enquestes són importants si tenim en compte
o si no obviem que la gent miente més que pesa. Nosaltres mentim, si no, les enquestes com han sortit? No ho sé, perquè no ho vull dir, algunes vegades voto oculto PSC, altres vegades voto oculto PP, això del voto oculto què és? La gent pot dir el que pensa, i ja no en parlem de les famoses israelites que ens les podíem estalviar, perquè clar, preguntar-li a la gent directament a peu d'urna què és el que ha votat, és que responguin qualsevol cosa menys allò que pensen. La veritable enquesta israelita és aquella que li dones un paper i dius, escrigui vostè aquí el que ha fet i ho fica dintre d'una urna. Això què vol dir? Que les enquestes valen el que valen. És un mitjà de vida per molta gent, pels enquestadors, pel que les analitzen, és evident, però més enllà d'això queda la realitat individual de cadascú de nosaltres. Jo crec que Islàndia és la millor demostració de en què pot consistir la democràcia. Islàndia democràticament ha votat allò. Per què? Perquè uns van deixar de votar, democràticament van decidir no votar, i d'altres van votar allò que els semblava que era el que els convenia. I tornen a estar aquells que havien causat, democràticament han decidit alguna cosa. És veritat que algú podria dir, home, no hi havia més opcions. I aquí es comença la veritable democràcia directa. La democràcia directa és mullar-se, baixar la sorra, començar a construir alguna cosa diferent, fer mitjans de control i perdre moltes hores. Aquest és el problema, que és perdre moltes hores. Per tant, hi ha una dosi d'heroisme particular necessària en qualsevol mena de canvi radical, canvi de paradigma, que és el que jo anomeno revolució. Albert? Bé, intentarem ser sintètics. Bé, sobre mitjans, periodisme, política, diré tres coses. Una és que en general, les teories conspiratives són molt tranquil·litzadores, però no acostumen a ser certes. Ho dic perquè en bona part del que deia el Marçal, la nostra por, últimament l'estem exorcitant amb grans teories conspiratives. Fins i tot ara resulta que algú ens vol fer creure que totes les polítiques que s'han fet l'últim any és per un error en un full d'Excel. És una teoria conspirativa divertida, però no és real. Tampoc quan parlem de mitjans de comunicació. Jo fa gairebé 30 anys que m'arrossego per les redaccions en diverses responsabilitats i en diversos rols i en diverses funcions i encara no he vist mai els senyors de negre dictant cap portada ni dictant cap sumari de telenotícies. I he estat fent gairebé tots els papers de l'AUCA. Per tant, jo, si existeix la conspiració, no l'he vista. Això no vol dir que no faci molta autocrítica, i els que més o menys em coneixeu, ho sé. Jo crec que els periodistes i els mitjans de comunicació no han necessitat els polítics i els banquers per equivocar-se. Ens hem equivocat sols, solets, confonent quina era la base del nostre negoci. També hi ha hagut simulacre periodístic. El director, l'anterior director del diari on ara treballo, em va explicar un dia com havia equipat tot l'apartament de la seva filla a la costa amb els regals que havia fet mentre era director del diari. No parlo de corrupció, parlo del que venem el diumenge amb el diari, O sigui, a la gent li hem dit compri una olla i li regalem el diari. Per tant, si nosaltres no ens creiem que el diari valgui res, és lògic que la gent pensi que valgui res. No estava parlant, se m'ha entès fatal. O m'he explicat fatal. Vaja. No. És a dir, hem equivocat quina era la base del nostre negoci i ens hem equivocat, ens hem oblidat moltes vegades del lector. I per tant, ho paguem. Per tant, crec que hem de fer molta autocrítica. Però al costat de l'autocrítica, també hem de dir que si nosaltres fem el que hem de fer, a vegades també xoquem amb la gent. Xoquem amb les fonts i amb els poderosos perquè el periodisme és un conflicte d'interpretació permanent. És en la base del periodisme. Però molta gent també es pensa que quan no li donem la raó és que mentim. Forma part de la cultura postmoderna. Com no em diuen el que jo vull sentir, és que m'estan mentint. Doncs no, miri,
A vegades hi ha coses que no les expliquem, no perquè no siguin veritat, sinó perquè no les hem pogut comprovar. I la base del periodisme no és fer un tuit un dia, sinó informar cada dia i guanyar-se la credibilitat. I és veritat que ens n'hem oblidat d'això, i per tant és lògic que la gent se n'hagi oblidat, i per tant ara també ho paguem. Segona qüestió, jo crec que l'economia no ha envaït la política, ha envaït la vida. Fixa't, l'exemple que ha posat la Montse és perfecte del que ens ha passat. I això és el que jo volia dir quan deia que hi havia una crisi de sentit. Ella ha dit, tothom pren decisions en funció de poder pagar la seva hipoteca. Doncs aquest és el tema. Per tant, l'economia no ha envaït la política, ha envaït la vida de la gent. Ha envaït la formació, ha envaït la família, ha envaït la vida personal, i aleshores això té unes conseqüències que ara les estem patint. I per tant, aquesta és la part de responsabilitat que jo crec que tenim tots en els valors i en el funcionament. Tercer, la corrupció. Jo crec que pensar que no hi haurà corrupció és ingenu. A la gent no li molesta la corrupció, el que li molesta és la impunitat. I la impunitat no és exclusiva dels polítics. La impunitat amb la corrupció la trobem a tots els àmbits de la vida. A la política és més evident i, si voleu, és més imperdonable. Però hi ha corrupció acadèmica, hi ha corrupció a les feines, hi ha corrupció a l'economia, hi ha corrupció a tots els àmbits de la vida. I el vigor d'una societat per mi no és pensar ingenuament que no hi haurà corrupció, sinó la impunitat. Una senyora a Alemanya se sospita que va copiar fa 30 anys, se sospita que va copiar la seva tesi doctoral fa 30 anys i plega. És veritat que aquí ens inventem coses paranormals, com un diari que publica esborranys d'informes o un director de diari que parla de preimputats. L'altre dia va haver-hi un teletip que parlava de este senyor està predetenido. Bueno, en fi, és la postmodernitat. Jo vaig discutir amb el director del Mundo que deia que el senyor Oriol Pujol estava preimputat. Dic, bueno, noi, pues no sé, dic ja, sí, sí, qualsevol ciutadà és en essència un preimputat. És un individu que està en una situació anterior a la imputació. Està bé, és ocorrent. I premort, també. Però a mi em sembla que el que realment... El problema que tenen els polítics és la impunitat amb la que han tractat la corrupció. I això és el que genera desconfiança, bàsicament, em sembla. Francesc Marc, per acabar. Bé, amb permís, a la Montse està buscant un referent popular per fer alguna cita. I anava a citar la meva iaia, però, pobra dona... Baixa mà. No, citaré el Joan Fuster, perquè m'ho he inspirat ara, però Joan Fuster, i això ens lliga, perquè una dosi de realisme aquest que demanes, Joan Fuster deia que tots som candidats a cadàvers, que és una cosa bastant estrictament certa, no? I per tant, ens va bé. Sobre la relació premsa i política, jo subscric tot el que ha dit el company Albert Sáez, que no treballa en el mateix diari que jo, i com que no he vingut aquí a representar el diari en el que treballo ni sóc el seu propietari, hi ha, diguem, algun comentari que s'ha fet que, diguem, no tinc resposta perquè no estic investit per respondre. Només diré, això sí que ho vull dir, que no he estat mai, i he treballat a diversos llocs, ni militant ni creient del mitjà en el que treballo. Sobretot perquè quan jo era petit i anava a la facultat, sí que hi havia molta gent, per exemple, del diari El País, que eren militants i creients del mitjà en el que treballaven. I com que els vaig... Que llegien, també. I com que els vaig haver de patir molt, diguem, i perquè crec en el mercat i sé que un dia he treballat a La Vanguardia, un dia en El Mundo, un dia a l'Avui, i Déu sap on treballarem, si Déu vol... sí, sí, El Mundo de Catalunya. Doncs no sóc creient ni militant del diari en el que treballo. I com que no sóc el director ni el propietari, pues, tot el que ha dit l'Albert em sembla molt bé i ho subscric. També dir una cosa que crec que forma part d'una certa ingenuïtat, si m'ho permeten, de la mirada sobre el joc polític, que és pensar que nosaltres tenim interessos
però que la resta del món no té interessos. Bé, les empreses de comunicació tenen interessos. Després fan les coses bé o malament, eh? És a dir, poden fer un producte bo, dolent, poden, diguem, silenciar coses o no, però les empreses de comunicació tenen interessos, sí, i defensen valors i es barregen valors i interessos. Jo sempre explico a classe que el fet de que uns mitjans, en el cas de Madrid és molt més clar, no? Catalunya és més estranya, més bizantina, no? Però cas de Madrid, on hi ha un bloc de mitjans a la dreta i un bloc de mitjans a l'esquerra, ideològicament, perquè hi ha hagut algú que diu, parlin d'ideologia, doncs ideològicament a Madrid podríem separar els mitjans entre la dreta i l'esquerra, però després, dins del bloc de dreta i d'esquerra, no tenen els mateixos interessos. De fet, i ara, diguem, el bloc de l'esquerra s'ha quedat més petit, perquè només hi ha el País, però quan hi havia el País i el Público, eren mitjans que eren ideològicament bastant propers, però en canvi tenien uns interessos absolutament contraposats. I es podria dir el mateix el que passa ara amb l'ABC, el Mundo, la Gaceta. Vull dir que m'agradaria que introduíssim la idea dels interessos, que jo crec que no ha sortit gaire parlant aquí. Després, no és per obrir un debat ara que s'acaba, però sento discrepar gairebé de tothom en un tema, per matitzar-lo, que és això de que la política ha estat invadida per l'economia. Matitzem-ho. Home, en el cas de Catalunya, justament som els darrers que ho podem dir, perquè a Catalunya el que està passant desmenteix, el que està passant, això que s'ha dit el procés català, el procés sobiranista, això desmenteix exactament aquest axioma. Perquè si els mercats dominessin tant de manera imperativa la política, no hauria passat el que ha passat a Catalunya, que és un fet bastant insòlid, que és que un president, un dirigent democràtic, un president democràtic, s'enfronta a tota l'elit econòmica i als poders, diguem que a l'època que l'Alberio eren petits, en deia poders fàctics, per imposar política per sobre del mandat econòmic. És a dir, si la lògica econòmica fos tan imperativa com es diu, el senyor Mas i el senyor Junqueras i tanta gent no estarien fent el que estan fent. I aquí hi haurà un dia un llibre que potser farà el Toni Aire en el futur o qui sap qui el farà, que serà explicar, per exemple, les relacions, diguem, absolutament envitriculades entre el representant del poder democràtic, diguem, del mandat democràtic, que és el senyor Mas i el senyor Junqueras i tutti quanti, respecte als poders, diguem-ho més tècnicament, informals a Catalunya, / Espanya, / Ponaeri, que serà un gran llibre d'aquests que podien fer el Woodward i el Bernstein en altres èpoques. I això desmenteix o matitza, amb carinyo ho dic, aquesta idea de que estem absolutament invadits per l'economia i no podem fer política. Doncs a Catalunya, potser perquè som especialment estranys, ara resulta que hi ha un imperi de la política per sobre del mercat. Em sembla que admetre el matís és admetre també aquest element de la complexitat important. I dir d'una manera també clara de cara, de cop i volta el món ha canviat i l'economia està matant la política, i jo em sembla sincerament que és exagerat, perquè potser perquè quan era petit escoltava la ràdio i la tele que parlaven de la crisi del petroli, penso que aquesta idea de que hi havia un món d'abans, hi havia un món d'abans en el que tot era polític, un món d'abans en què la política ho manava tot, i ara un món d'ara en què tot ho mana l'economia. Home, siguem una mica més matitzats i més dialèctics, perquè crec que això de que hem passat de cop i volta al món de, diguem, el món de l'economia dictatorial és absurd, és també tan absurd, i em permetran, com aquells que diuen que encara estem vivint com a l'Europa de Dickens. Home, és un insult per les antigues generacions. Hi ha gent que ho ha dit, ho ha escrit, que s'està vivint com a l'Europa de Dickens, això. Molt bé, us demano, sisplau, que no us mogueu, ni els de la mesa ni els del públic. Ens farà la cloenda ràpidament l'Alfons Medina, professor i codirector del Màster Universitari en Comunicació Política i Social d'aquesta Facultat de Comunicació Blanquerna. Alfons, sisplau. Gràcies. Bona tarda, seré breu. Però abans de donar per acabada la jornada i fer els agraïments, que era el que volia fer, no puc resistir-me a fer un comentari del que s'ha vist a la taula, que crec que resumeix bastant el que hem intentat mostrar al llarg de tota la jornada.
En realitat m'ha passat com sempre, que tenia un esquema preparat i l'he canviat ara fa 10 minuts. I... perquè veient sobretot el bloc, el segon bloc d'intervencions, que m'ha semblat interessant, tots els blocs, m'ha recordat, m'ha vingut al mite de la Gorgona. M'ha vingut al mite de la Gorgona i... no se sent? Ara se sent? Millor? No. I m'ha recordat el mite... m'ha recordat el mite de la Gorgona. Sí? Provem-ho així. Vale. Ja la meva veu era diferent, eh? Ja m'estava tornant boig. Deia que m'havia recordat el mite de la Gorgona, perquè ells mateixos hi ha hagut un moment que, agafant, com que s'ha posat tot molt tècnic i amb moltes cites, citaré jo al meu company Aire, semblava que havien embogit. Es nota molt precisament això. O sigui, una de les coses que jo crec que tant en el món de la comunicació com en el món de la política es pot veure és que quan la mires pots quedar-te petrificat. Llavors jo com a codirector amb el meu company Marcel Cintas, una de les coses que volien, i evidentment amb la nostra coordinadora Elena Yeste, una de les coses que volíem mostrar era intentar analitzar què és el que està passant i en qualsevol cas, si no trobem solucions, que amb molt bon seny no les han trobat, perquè com deia aquí el Francesc Marc Álvaro, potser es presentaven les eleccions, com a mínim intentem conèixer la Gorgona. No cal ni matar-la, potser transformar-la, ballar amb ella, conviure, conèixer-la en tot cas. Perquè el que sí és evident és que ells mateixos, que tres de la taula han tingut incursions en el món i l'han vist, saben què significa, però és que tots des del món de la comunicació l'han vista i es transformen, et transformes. Per tant, crec que és important fer un anàlisi acurat, val? I que la gent que s'hi dedica a la comunicació política, que la gent que es dedicarà a la comunicació política, pugui fer un anàlisi el més objectiu possible, el més assenyat possible, sobretot independentment de la visió, de la passió en què cadascú assalti en aquest tema, com a mínim que siguin capaços de conèixer-la. Vale? Només des del punt de vista del coneixement, en aquest cas de la Gorgona, podem arribar a vèncer-la o no. Però com a mínim només podem partir d'aquesta idea. M'ha vingut la imatge a partir de la vostra taula, que m'ha semblat apassionant, i res més, volia donar les gràcies en nom de la facultat, també als nostres col·laboradors a la CIEP, l'Ajuntament de Barcelona, a tots els assistents, evidentment, a tots els ponents, i també especialment als alumnes del màster en Comunicació Política que ens han estat ajudant allà de la jornada i, com deia abans, també doncs, en nom del meu col·lega i de la coordinadora, que sobretot és la que ha portat el pes de les jornades, espero que tots hagueu, com a mínim, gaudit d'una jornada com a mínim interessant i com a mínim si ens hem acostat a un coneixement una miqueta més millor del que significa tot aquest món complex, doncs millor. I si no, si ho hem intentat i com a mínim ens quedem en aquest punt de continuar amb l'intent de conèixer-la, no? Jo crec que ens hem de quedar amb aquesta idea i no pensar que les solucions arriben per la via ràpida i fàcil. Moltes gràcies i fins a la propera.